Demano tot jo. Bé, molt bon dia a tothom, molt bona matinada. Aquestes hores a mi jo no, això em mata a mi. Benvinguts, avui disposem, comptem amb la presència d'en Pep Maioles, que és un reputat, senyor que agradaria fotre mà a Santa Teresa, i Santa Teresa fa anys que és morta, pobreta. Doncs què hem de fer? Doncs no sé, parlar d'ella, a veure, invocar-la d'alguna manera. I va, anem ràpids. Objectius de la conferència, com si la conferència tingués algun objectiu. Hem de recordar la personalitat catalana de Teresa Jesús, no? Que és el que surt a la primera part de la conferència. I recordar també que hi ha un desfasament cronològic respecte a la famosa Teresa d'Àvila, que seria un constructe fet en temps de Felip II per d'allò, per... Més lluny, sí? Doncs un constructe per castellanitzar i per convertir una dona que era una mena de revolucionària en una femella castellana i submisa. És submisa. Les directrius del Concili de Trento. Després presentarem indicis i jo, home, dir proves aquí, no sé si algú trobarà que és una prova, però bé, presentarem tot allò que es pugui equiparar a una prova, conforme s'haurien atribuït al presumpte basc, ara aquí ens posem amb Ignasi de Loyola, doncs algunes de les fites fundacionals de la companyia Jesús que al nostre parer estarien dutes a terme realment per Teresa Jesús. I llavors doncs, també justificarem com és que en alguns en quadres d'escola, bueno, un quadre que tenim nosaltres de l'escola catalana que va trobar en Josep Sagarra, doncs es diu que Santa Teresa va ser abadessa i màrtir. No? Dius, màrtir? Diu, la castellana no va ser ni abadessa ni màrtir. Com pot ser això, no? Bueno, a veure, abans tenia aquí, doncs, havia recuperat diapositives d'altres comunicacions i tenia aquí que sí, Teresa de Pedralbes, fem-ho ràpid i senzill. Aquí, com podeu veure, per als temps, no? Doncs hi ha una diferència cronològica de 21 anys entre la Teresa d'Àvila, no? El moment de néixer, respecte a la Teresa Cardona, que és la primera que vam identificar com a la veritable Teresa de Jesús. No? Però després hi ha una tercera dama en discòrdia aquí, que és una senyora, que és Caterina Cardona. És molt interessant veure com Caterina Cardona és un referent de Teresa d'Àvila. I això és excepcional. O sigui, és excepcional que una catalana sigui referent d'una castellana. Això, si tu, si el català el pots treure de l'equació en la història d'Espanya, si ho pots treure de l'equació, el treus. D'entrada, això. Català, caca. Ara, per què la mantenen? Doncs perquè necessiten diferenciar-la, no?, de Teresa Jesús. És una altra persona. I, evidentment, el que no poden esborrar és, que ara ho veurem, també és la percepció de que Caterina Cardona era molt més, la gent mantenia la idea de que era molt més fundadora, molt més mare dels descalços que no pas Teresa d'Àvila. I per tant necessiten mantenir-la en l'equació i sobretot diferenciada de Teresa d'Àvila. No? Per tant, Caterina Cardona, l'ermitana aquella que tenia, no sé, es fustigava exemplarment, no? I que es feia uns càstigs corporals brutals i de referència, doncs és un referent per Teresa d'Àvila. Els germans Cortijo Caña, que han fet carrera acadèmica a Estats Units, em penso, van trobar un manuscrit que pertany a la Fernand Núñez Collection, no? I llavors el 2003 van comunicar doncs, els resultats de l'escorcoll d'aquest manuscrit, que era un text d'en Juan de la Miseria. Aquest senyor va pintar Teresa d'Àvila, diuen, és un pintor, pinta Santa Teresa, i fa la vida de la mare Caterina Cardona. I això és un primer indici també, que és un senyor que els va conèixer totes dues, és a dir, amb ella la va conèixer, la de debò. Doncs bé, aquest senyor parla, evidentment aquest manuscrit ja deu estar passat pels sedars de la censura, perquè si no, no existiria, bueno, però ens deixa doncs, unes perles molt interessants. Diu, la fama de Caterina Cardona sembla que fins i tot eclipsava de Santa Teresa, ja que en el monestir de la Roda, allà on va fundar aquesta Caterina Cardona, durant els primers anys es conegué com a mare fundadora a Caterina Cardona i no pas a Santa Teresa, o a Teresa d'Àvila.
I llavors diu, avui necessitem paciència per suportar aquests infantilismes pietosos, reflex de la fanàtica veneració que aquella dona havia aconseguit de frares dels nobles i del poble. Diu, al tanto, m'estàs dient que si havia aconseguit la unanimitat, no?, del clero, de l'aristocràcia i del poble, aquesta senyora era la santa de referència, no?, per tothom. I bé, un cop beatificada el 1614 ja Teresa de Jesús, no?, el 1619, a punt gairebé de canonitzar, doncs diu, es donà un decret, no?, en què s'ordenà que en lo sucesivo no se llamase madre o fundadora, sinó a la madre Teresa de Jesús. I amb allò es pretenia fer desaparèixer de les ments i de l'ambient de molts d'aquells adustos penitents la ja vella persuasió que és més madre dels descalços la mare Cardona que no pas la mare Teresa. Diu, que això, dius, mira, ell una va fundar 31 convents i l'altra un de sol. No, dius, i qui és la campiona? Coi, la que em va fundar un de sol. No quadra, les matemàtiques no ens diuen això, no? A Teresa de Jesús, Teresa d'Àvila, se li atribueixen 31 convents fundats entre masculins i femenins i a la mare Caterina de Cardona doncs un convent, no? Com a molt un i mig. Doncs, és més madre de los descalços la mare Cardona. Què ha passat aquí? Doncs que el nom Teresa Jesús l'han usurpat, no? S'està fent propaganda tota hora des del púlpit, des de les universitats, etc. I s'ha usurpat aquest nom i llavors, clar, els catalans aquí, bueno, el poble, diu, bueno, doncs si aquesta és la Teresa Jesús, doncs la mare Cardona és més fundadora que la Teresa Jesús. Vale? Vale, Teresa d'Àvila, Teresa Jesús. Vale, vale. Doncs, però és la mare Cardona, és la bona. No pot ser, però vamos a hacer un decreto. Está. En fi, aquí tenim dues troballes esplèndides del mestre Rafael Mompó. Una d'elles doncs, és aquesta portada de, ja després, just l'any després de la beatificació, no?, 1614, doncs el 1615 a Barcelona surt per en Sebastià Matabat aquesta portada que de la vida, muerte, milagros, fundaciones de la Beata Madre Teresa de Jesús, fundadora dels descalços, de l'Orden del Carmen, però amb dues rodes de Santa Caterina, això és l'emblema de Santa Caterina, ja sabeu que Santa Caterina és una santa que diuen, bueno, d'aquestes que no sé quin emperador, no sé què la volia, o quin rei, la volia casar, la fer casar, o volia casar-se amb ella, no sé què, i la volia que renunciés al cristianisme, això. I ella, doncs, ni es va voler casar, ni va renunciar al cristianisme, i llavors diu, doncs bé, a la roda de tortura. I Nostre Senyor, doncs, que abans que la comencessin a torturar, va fer que s'esberlés la roda, es va trencar la roda de tortura i la va com decapitar, o sigui que no va patir gens, la va morir a l'acte contra els desitjos del que la volia torturar. Per tant, això és el que explica l'Església Catòlica sobre Santa Caterina, no? Doncs, i ha quedat com a emblema, doncs, d'ella, aquesta roda trencada. Doncs bé, el que troba en Rafael Mompó doncs, és aquesta portada amb una roda que ja es veu que està amb tinta diferent, que està sobreimpresa. I llavors diu, quin interès podia tenir algú a sobreimprimir en una portada d'un llibre que parla de la vida de Teresa Jesús, doncs una roda de Santa Caterina, no? Bé, Santa Caterina. Santa Caterina. He dit de Santa Caterina, sí. A veure si ens traiem la cua de l'orella, home. Tenim aquí un fragment d'una obra anònima de 1618 que s'ha reeditat doncs, en aquest segle XXI, suposo, o el segle XX, i bé, i són dos personatges que parlen, i un diu, bueno, dius, haver tomado ejemplo del marqués de Priego que rogó a un padre de la compañía que averiguase la vida y muerte de la condesa de Feria, no? La qual anda impresa con mucho fruto de los que la leen. Y el otro personaje contesta, he reparado muchas veces, señor Colodro, qué dichosos tiempos fueron aquellos de ahora a, aquí faltaría un a, o hace 80 años, y comencemos por esta señora que acabamos de decir, ¿no? La condesa de Feria, la madre Teresa de Jesús. Claro, aquí a l'editor modern posa, sí, volguen dir, condesa de Feria, madre Teresa de Jesús. Diu, perdón? Què és això? Clar, la frase s'acaba aquí, ¿eh? Perquè va dir, diu, no hi ha una altra lectura possible. Diu, pues si se cuentan los siervos que Dios, que florecieron, no hay número entre ellos. És una altra frase. O sigui que diu, la condesa de Feria, la madre Teresa de Jesús. Hòstia, dius, a veure, perdonin, no era d'Àvila? Qui era? Ara, a 80 anys, comptant a partir de 1618 enrere, qui era la condesa de Feria?
Doncs, segons la Real Acadèmia de la Història i el buscador sencillo, només, sense complicar-nos la vida, doncs, Catalina Fernández de Corba, marquesa de Priego i condessa consorte de Feria, casada amb Llorenç, amb Lorenzo Suárez de Figueroa, conde de Feria. Doncs bé, aquesta senyora era filla del primer marquès de Priego, Pedro Fernández de Córdoba. Són uns Fernández de Córdoba, però sí, es deia Catalina. I va heretar els títols del seu pare i entre ells, aquí m'agradaria que retinguéssiu a la memòria, doncs va a Santa Cruz. No? Bueno, ho anirem trobant, això. Per tant, i aquest marquès de Priego, què coi és? Doncs mira, aquesta és una obra, dues edicions diferents d'una obra d'en Pietro Bembo, diria que és, sempre ho confongo amb en Paolo Giovio, o sigui, penso que és en Bembo. I aquesta és la segona edició, diguem, o una edició posterior dels anys 70-80 del segle XVI, però és exactament el mateix text, eh? Essendo ritornato a Napoli con molti verissimi cavalli i quali li aveva donato Don Pietro Cordova, marchese di Priego, di sua natura liberale, per ricordo ancora di Consalvo Hernández de Córdoba, suo zio. El seu tiet era Consalvo Hernández de Córdoba, el gran capitán. Molt bé. La mateixa pàgina, una edició de 1550 o així, diu ritornato a Napoli con verissimi cavalli, il quali li aveva donato Don Pietro Cardona, marchese di Priego. Ah, di sua natura liberale e per ricordo ancora di Consalvo suo zio. És exactament el mateix text, però aquí tenim un Cardona en lloc d'un Córdoba. Per tant, doña Catarina de Fernández de Córdoba, filla del marquès de Priego, doncs seria una Catarina folk de Cardona. I amb això ja tindríem explicat com la condessa de Feria pot ser Catalina. No? I aquesta obra, doncs, ja, jo crec, és determinant. Això és espectacular, això. Vida de moltes venerables mares carmelitanes descalces i deixebles de Santa Teresa, feta per un religiós, no posa el nom, també és anònim, de la Companyia di Gesù. Vale? Això és 1727. Comencen per la primera i més important, Vita de la venerable Caterina di Cardona, prima dama secolare, poi romita nel deserto, que va morir l'any 72. Oficialment va morir l'any 77. 1577, però aquí està amb ella aquí a distància respecte al 1562, que mora a Abadesa Pedralbes, i al 1582, que en teoria mora Teresa d'Àvila. Bé, anem a dins el text i ja d'entrada ja veiem que ens està parlant de Caterina de Cardona, però aquí Caterina di Córdoba, a dalt de tot de la pàgina. Espectacular. I aquí, quan diuen que aquesta senyora se'n va anar a fer d'ermitana vestida d'home, perquè no la coneguessin, no l'emprenyessin, no diguin una dona ermitana, no, un home ermità. Molt bé. I, però va arribar un moment que la, bueno, un dia van saber que diu, hòstia, però si és una dona, no, si és una dona, mira, mira. I diu, bueno, Caterina di Córdoba, no? Diu, certificose con questo que era donna e dona principale de la nobilissima casa Cardona. O sigui, Caterina de Córdoba era una dona principal de la casa de Cardona. Per tant, ens ho estan dient a la cara. Caterina Fernández de Córdoba és de la noble casa de Cardona. Si ens calen inputs estrangers per certificar tot això, doncs aquest text, una magnífica, magnifiquíssima troballa de l'amic Felip Rodríguez, doncs, bé, al segle XIX, els teòlegs protestants, luterans, tenien el saníssim costum d'enfotre-se'n dels catòlics, i llavors doncs, deien, hòstia, aquesta gent agafen excuses, no? Li ho treuen com a excusa, qualsevol, troben excusa per qualsevol cosa, qualsevol petitesa, ai, és que m'ha caigut una pestanya i m'ha fet mal a la galta, oh, que la mortificació. Diu, bueno, és això, no? Doncs diu, aquí diu, sobre l'esperit de la insignificància en l'ètica, aquesta seria la traducció d'aquest títol impronunciable. Diu, Arqui, sí, ja m'atreveixo perquè això està assajat. Men indecen ein eiliga Bruno, ein eiliga Teresia, oder Caterina von Cardona, ein Guillon. I això traduït per diverses persones natives alemanyes, no? I hem consensuat aquesta traducció, diu, no obstant això, si un Sant Bruno, una Santa Teresa o Caterina de Cardona, una Guillon, són tan enginyosos per convertir cada petita cosa en un mitjà de mortificació, un no troba gens estranys els coneguts somiats d'aquesta gent. Bueno, què passa? Que som davant d'una enumeració. Un Sant Bruno, una Santa Teresa o Caterina de Cardona. Però, esclar, què passa? Per què no diu un Sant Bruno, una Santa Teresa, una Caterina de Cardona? Hauria de, si fos una enumeració normal, doncs hauria d'estar així, una Caterina de Cardona. Però no. Teresa i Caterina de Cardona comparteixen algun tret, alguna característica.
són del mateix segle, potser les han posat juntes perquè són del mateix segle, però no sé, o potser és que Sant Bruno es deia Bruno, és el fundador dels cartoixans, és el 1131 aquest senyor, i Madame Guillon es deia Jean-Marie Beauvoir de la Motte Guillon. Per tant, Madame Guillon es diu Guillon, Sant Bruno es diu Bruno, però llavors Santa Teresa, clar, tinguem present que aquests teòlegs alemanys al segle XIX feia 300 anys, uns 300 anys pràcticament que estaven fora de l'influx de l'Església catòlica i romana. No? Vull dir, el 1552 es presenten al Concili de Trento, a la segona fase, i li diuen a Carles V i al Papa Juli III, senyors, venim al Concili, però no per participar, sinó per notificar-vos que marxem de l'Església catòlica. Mai més, prou, tenim Església pròpia. Au, que us bombin. I, clar, bueno, Carles V va entrar en depressió i ells es van deslliurar de tota la propaganda catòlica que deia que Santa Teresa era de Àvila. Aquesta gent, potser el que passava al segle XIX és que aquesta gent encara sabien la veritable identitat de Santa Teresa, la identitat civil. No? Diuen Aina Eiliga Teresa o Caterina de Cardona. Si fossin persones diferents hauria hagut de dir o una Caterina de Cardona, una Santa Teresa o una Caterina de Cardona. Però no, diu o Caterina de Cardona. O sigui, vol dir Santa Teresa o el seu nom civil, Caterina de Cardona. Troballa importantíssima d'en Felip. Aquesta troballa important d'en Joan Cassola, doncs bé, diu, això una foto del segle XIX, i bé, i ens posen el brocal del pou de l'abadessa Teresa de Cardona, que va ser la que va portar l'aigua corrent al monestir, no? Des d'una mina. Doncs bé, aquí tenim Pla de Barcelona, Pedralba, cisterna de Santa Teresa de Cardona. Ep, al tanto. L'abadessa Teresa Cardona no va morir en olor de santedat, no va estar mai proposada beatificació, ni molt menys a canonització. Com és que un fotògraf del segle XIX diu el mateix que l'Institut Nova Història? Doncs bé, Jordi Bilbeny té una màquina del temps, ha viatjat enrere, escolta, fes el favor. Doncs no, diu el mateix. Diu el mateix. Clar, i si més volem, doncs resulta que aquell matrimoni incisor que es deien Gerard Piqué i Shakira, que es diu Ripoll de segon cognom, tenien una casa, conjunt, vivien junts a l'Avinguda Pearson, 2014, unes filtracions d'aigua que venien de la Font del Lleó i de la mina de Santa Teresa. Hosti, una mina de Santa Teresa a Pedralbes, tu? No va sortir al barri del Carmel, no, va sortir a Pedralbes. Casualitats, mina de Santa Teresa. I resulta que Teresa de Cardona, Santa Teresa de Cardona, és l'abadessa que porta l'aigua corrent al monestir des d'una mina. Casualitats de la vida. Un altre indici que Teresa de Jesús i Caterina Cardona eren la mateixa persona és que, article del senyor Bilbeny, del 2021, que totes dues eren considerades l'ermitana suprema d'Espanya. Aquesta sèrie inconmensurable d'articles, aquí el número 3, doncs, en Jordi compara la vida eremítica de Caterina Cardona i la seva terrible malaltia, no?, amb les de Santa Teresa. Santa Teresa és una senyora que es va passar com, bueno, mitja vida malalta. Diu, per tant, conclou en Jordi i ens deixa anar la bomba, diu, i tal com jo intuïa, Santa Teresa en un moment precís de la seva vida, anterior a la seva professió, a la professió religiosa, i després de quedar-se vídua, paren les rotatives. Què és això? No? Com que quedar-se viuda? Hosti, no? Se'n va anar a fer d'eremita solitària en algun lloc desert. Mare de Déu. Sabem, ara aquí, totes tres, Teresa d'Àvila, Teresa de Cardona i Caterina Cardona, comparteixen un passat, diguem, de Teresa d'Àvila ens diuen que tuvo sus escarceos amorosos con un primo suyo. Diu, però bueno, realmente fue un amor adolescente que no llegó a concretarse en nada, es solo un amor platónico. Bueno, vale. Uns altres diuen, no, això va ser un capellà, quan ella estava així, ja estava ja engolfada en Dios i tal, doncs un capellà que la visitava, que representa que anava a confessar, però al final l'home, doncs, quedava embelesado oyéndola hablar i ella es anava a explicar, i ell li feia preguntes i ella anava descapdallant i l'home se la quedava allà mirant i és allò, diu, i con el tiempo Teresa doncs supo que aquel hombre la mirava i que l'escuchava tan atentamente i no estava oyendo nada de lo que ella decía, sinó que l'estava mirant perquè n'estava enamorat, no? Però esclar, diu, gràcies a Déu tot això no va anar a més i al cap d'un any aquell sacerdot es va morir. Per tant, tenim un senyor que s'enamora d'ella però que al cap d'un any es mor. Tenim això, Teresa d'Àvila.
Teresa de Cardona sabem que va estar promesa, el rei catòlic la va prometre, amb el nebot del papa Lleó Desè, que era el duc d'Urbino, Llorenç II de Mèdici. Tenim fins i tot els capítols matrimonials, s'han conservat. Però diu, no, no es van arribar a casar. Ella va renunciar i va dir, no, jo m'estimo més la vida monàstica i no vull. Va agafar la dot, va tornar al seu germà, el duc de Cardona, i va dir, va, ja està. Ens diuen que no es va arribar a casar. I de Caterina de Cardona ens diuen que el 1531 va sortir del convent on era, que estava en un convent, es va prometre, i la Viquipèdia catalana diu que no es va arribar a casar perquè es va morir el promès, i la Viquipèdia italiana diu que es va arribar a casar però se li va morir el marit. O sigui que tot es mor el capellà de Teresa d'Àvila, l'altre renuncia a casar-se amb el duc d'Urbino, i la Caterina també se li mor el promès o el marit, no? Per tant, comparteixen això. Resulta que Llorenç, duc d'Urbino, es va casar, però en menys d'un any es va morir, perquè ja estava malalt, sembla que de sífilis, no? I aquest senyor, bé, la història ens diu que es va casar amb Madeleine de la Tour d'Auvergne, que és una cosina del rei de França, igual que Teresa de Pedralbes és cosina de Ferran el Catòlic, del rei d'Espanya, no? O sigui, doncs el que fa la història és tapar-nos el veritable casament que troba en Jordi de Santa Teresa, de Teresa de Pedralbes, amb Llorenç II de Mèdici, i ens ho tapa amb una dama que, evidentment, s'havia de morir. Si no existeix, l'hem d'eliminar. Doncs sí, sí, tenen una filla que ja simptomàticament batejada amb el nom de Caterina, que neix el 13 d'abril del 1519, i Madeleine de la Tour, pobreta, es morirà al cap de 15 dies per problemes del postpart. No? Llorenç de Mèdici va sobreviure 6 dies a la seva esposa, no? Perquè es diu que es va morir el 28 d'abril, doncs ell mor el 4 de maig de 1519 de tuberculosi agreujada per la sífilis. No? Doncs, d'acord amb les capitulacions matrimonials, què passaria aquí? En realitat, no, si no existeix Madeleine de la Tour, existeix Teresa, no? I Teresa seria aquesta senyora que s'ha casat amb aquest sapastre, i al final diu, tal com havíem quedat en les meves capitulacions, jo, si tinc fills d'aquest senyor, a mi m'han obligat a casar-me, m'han obligat, en Jordi també en el seu article demostra que porta tota una sèrie d'inputs, que Teresa doncs va estar discutint-se amb el seu pare, que no sé què, que no, perquè la volien casar, només la volien casar contra la seva voluntat. Doncs bé, sembla que el senyor al final la va deslliurar d'un matrimoni inconvenient i va fer que el seu, qui fos, doncs es morís, i ella se sentia però bruta, pecadora, i buscar fer penitència en un lloc desert. No? Bé, diuen, a Caterina Cardona, clar, si és un desdoblament de l'abadessa Pedralbes, que veiem que ella neix el 1494, a Caterina Cardona ens la fan néixer el 1519. Com que no té vida pròpia perquè és un desdoblament de l'abadessa Pedralbes, doncs ens diuen, bé, aquesta era la filla de Ramon de Cardona Anglesola, virrei de Nàpols. Aquesta senyora, el seu pare va morir el 1522, i què va fer? Doncs la va deixar en el convent de Santa Maria de Jerusalem de Nàpols, que va fundar la Maria Llorença Llong. Maria Llorença Llong va fundar, efectivament, Santa Maria de Jerusalem de Nàpols, Clarisses Caputxines, però va fundar el 1535. O sigui, tu si la deixes el 1522, allà la nena diu, hòstia, i com faran la casa aquí? Perquè jo m'estic mullant, si plou. Clar, no han fundat el convent. Però si la deixes a cura de Maria Llorença Llong, aquesta senyora què era el 1519 i el 1522? Era la qui regentava i cofundadora de l'Hospital dels Incurables de Nàpols, de gent que tenien malalties incurables. I el 1519 passa per allà un genovès, sempre hi ha un genovès que passa per allà, que es diu Ettore Bernazza, i que aquest senyor és el fundador de les Companyies del Divino Amore. És una gent que diuen, tu vols arribar al cel? Sí, doncs ets noble, tens calés, doncs fes una inversió en un hospital de nobles, de pobres, no? D'incurables. Però, sobretot, no diguis que ets tu. O sigui, no posis allà, tal dia vaig deixar no sé quants ducats aquí. No, fes-ho anònim, fes-ho anònim. I, doncs bé, hi ha molts nobles que segueixen aquest exemple a Itàlia, les Companyies del Divino Amore.
Doncs bé, aquest senyor resulta que passa oportunament el 1519 quan s'acaba de morir Llorenç de Mèdici, a Florència, no passa res, Llorenç de Mèdici, de sífilis, tuberculosi associada a la sífilis, agreujada per la sífilis. Aquest senyor, si estava casat, la seva dona, ves que no tingués sífilis, i si era la nostra Teresa, doncs potser tindria sífilis, i el 1519, coi, doncs aquest en Bernatza passa per allà. Saps què podries fer? Podries obrir una ala dedicada a les prostitutes amb sífilis, pobretes, que no tenen curació, no? Doncs, coi, obre una ala per a les noies amb sífilis. I, en efecte, la Maria Llorença primer va atendre allà gent amb sífilis i al final va acabar obrint Santa Maria del Popolo, que és un hospital de Nàpols, on es tractava els malalts de sífilis i va acabar sent això un hospital de referència a tota Europa. Venia gent de tota Europa a buscar remeis a la farmàcia de l'hospital. Tenien ja, doncs, fins i tot, tenien habitacions per la gent que acompanyava malalts, no? Que els deixaven allà. Vostè, el malalt, deixi-lo aquí, vostè es queda a dormir aquí i el podrà veure cada dia. La gent venia a buscar ungüents i venien fins i tot a veure la investigació que es feia per curar la sífilis. I un dels principals accionistes d'aquest, patrocinadors d'això, va ser qui? El virrei de Nàpols, el representa, el pare, que ens diuen, de Caterina de Cardona, el desdoblat del duc de Cardona. No? Bé, tots aquests detalls són coses que van sumant. Per tant, Teresa d'Àvila cau malalta el 1539. Com que sabem que hi ha un decalatge de 20 anys respecte a l'abadessa de Pedralbes, doncs Caterina de Cardona, que encara no és Teresa de Jesús, no? I cauria el 1519, que és just en el moment en què mor Llorenç de Mèdici, no? I que ella s'aniria allà a fer una penitència salvatge en algun lloc desert i, ostres, i allà entra la sífilis. I la penitència, doncs, aquesta dona acabaria a l'hospital, que és bo normal, no? A l'Hospital dels Incurables de la Maria Llorença Llong. Els metges a Teresa d'Àvila li recepten ambient familiar i menjar sa. I la família se l'endú a on? A Castellanos de la Cañada. No sabíem que els Cepeda i Ahumada tinguessin propietats a Castellanos de la Cañada. Però jo quan vaig veure això dic, hosti, Castellanos, Castell, Cañada, Cardona. Bueno, ambient familiar, cap al castell de Cardona, no? Caterina, per tant, seria restituïda a Catalunya, des de Nàpols, per veure si aquí, cony, doncs s'acaba de curar, no? La Teresa d'Àvila diu, pel camí s'atura al palau de l'oncle Pedro, o Ortigosa. Bé, en Jordi va investigar una mica sobre Ortigosa, va trobar que hi havia 6 cases, una d'elles un palau, amb una llibreria esplèndida. El tiet de la Teresa, no? Pedro de Cepeda, doncs deia, esta mañana me he levantado lector, voy a la librería a ver qué hay. I baixava i diu, hòstia, en 6 cases allà, nen, on té la llibreria? Doncs es veu que l'home s'ho feia portar per Amazon i tenia una llibreria espectacular. En un poble, 6 cases. Diferent seria si tinguéssim, si pel camí una que ve de Nàpols s'aturés al palau de l'oncle Pere de Cardona, que té un hort a la Rambla, i tenia una biblioteca reconegudíssima. Aquest palau va acabar en mans d'aquí, dels carmelites descalços, que van tenir un, que diuen, que tenia una biblioteca envejable, eh? Els carmelites tenen una biblioteca envejable, pergamins antiquíssims del segle XIV, segle XIII, i que, i escolta, i bueno, ni la biblioteca ambrosiana, era espectacular. I d'on t'ho van treure, les carmelites, això? Evidentment, era la llibreria de l'oncle Pere, no? De l'arcabisbe Pere de Cardona, el tiet de Teresa de Pedralbes. Teresa d'Àvila, a casa del tio Pedro, hi llegeix un llibre espiritual i en el seu oncle, com si fos un confessor, com si fos un clergue, li confessa la seva vida interior, no? I diu, és que tinc unes coses, tinc una cuissó aquí dins, no? I ell li diu, no, nena, oració mental, coi, fil directe amb Déu, coi, una mica de ioga, una mica de... Pum, nostre senyor, ja està. Bueno, doncs, si Teresa en algun moment tenia alguna inquietud espiritual, podia consultar la famosa biblioteca que estava a cura de l'Erasmista, un dels 4 grans erasmistes documentats als anys 20 del segle XVI, que era a Barcelona, no? Que era en Miquel May, en Rafael Joan, en Joan Morell i en Vicenç Navarra. Vicenç Navarra és un canonge de la Seu de Barcelona, que és erasmista, i precisament Erasme és un senyor que promou l'oració mental en els seus llibres, també. O sigui, per tant, ja tindríem una Teresa vinculada a l'erasmisme per via de l'oncle i del canonge. Un dels confessors de Teresa en els seus anys de dubtes i coses així, és el padre Vicente Barrón, Vicenç Navarra, Vicente Barrón... Bueno, això, et diu que romandrà malalta per espai de 3 anys, i aquí doncs tindríem el 1519. Si sumem 3 anys,
Anem a l'any 1522 i aquí apareix l'altra estrella de la pel·lícula, que és Ignasi de Loyola, no? Que és justament el 1522, el 22 de març, arriba a Montserrat este pellegrino vasco. Hi ha moltes incerteses al voltant de la identitat d'Ignasi de Loyola. Per exemple, no hi ha partida de naixement ni registres de baptisme a Azpeitia. Una sort atziaga i funesta sabat sobre les grans figures de la història castellana i no ens permet de saber si van néixer o no a Ávila, una tal Teresa de Ávila, o a Loyola, un tal Ignacio Loyola. No hi ha manera de saber-ho. No, no tenim, sabem si va néixer, si va néixer o no hi va néixer. No ho sabem. Ignasi mai no és esmentat, els seus pares no es conserven els testaments, però els seus germans, n'hi ha uns quants, no? Penso que tenia 11 o 12 o 13 germans, bueno, ell és el 14è. Mira, com Santa Teresa, també és la petita de la família, d'una sèrie d'11 germans, molt bé, una altra similitud. Mai no és esmentat en els testaments dels seus germans, només en el de Martín de Loyola, el gran, hi ha una renúncia, una renúncia, diguem, a la legítima. No? Diu, i mi hermano Ignacio que ha renunciat a la legítima, top a mi, ja està. Bueno, però res més, no diu res més. Diu, no queden cartes de la família, això és un detall preciós també, aquest, no tenen cartes de família ni amics de la pàtria basca. O no tenia amics, no? Era ja un tio raret, o realment, diu, és que ell les cremava. Para que no le asalte la nostalgia, Ignacio no abre les cartes, les quema, les que vienen del País Basco, dius, hòstia, tu. Doncs clar, doncs què passa? Que no en queda ni una. Potser és que no li escrivia ningú del País Basc. No? Així. Això sí, dels catalans, de Barcelona, la seva estada a Barcelona, hi ha moltes de cartes. En queden, sí, queda, sí. Agnès Pasqual, aquestes sí que les tenim. És curiós. Bé, dels 5 processos inquisitorials que va patir, a Salamanca, Alcalà, París, Vicenza i Roma, només en queda un i encara està incomplet, el d'Alcalà. O sigui, falten papers. I també queden molt poques cartes autògrafes d'ell. Tenim unes delicioses contradiccions entre el mateix biògraf, no? Com una pàgina diu, tenemos 7.000, afortunadament a partir de 1541 tenemos 7.000 cartes d'Ignacio. I després diu, en realitat, en una altra pàgina diu, queden molt poques cartes d'Ignacio. D'aquelles 7.000, doncs són pràcticament 6.900 registres de cartes. Ignacio escribe a Agnès Pasqual, Ignacio escribe a su amigo, l'obispo de Barcelona, Jaume Caçador. Ignacio, hòstia, són registres, però de carta autògrafa, res. D'abans de l'arribada a Roma, el 1540 s'oficialitza la companyia de Jesús, doncs ell, a partir d'allà, aleshores, Ignasi viu a Roma, diu, d'abans d'això, pràcticament no se'n sap res d'Ignasi. O sigui, documents, pocs, cap. I l'etapa catalana està coneguda i documentada només per les declaracions dels testimonis que el 1580 i més enllà, gent que diu, oh, és que la meva mare ho havia conegut, la meva tia ho havia tingut a casa seva a Manresa, la meva no sé què. Bueno, clar, tot són declaracions potser interessades de cara al procés de canonització, però de forma fefaent no hi ha testimoni. L'autobiografia. Ignasi, abans de morir, doncs 3 o 4 anys abans de morir, doncs a Roma, va passejant per la capital de Roma i dicta una autobiografia. Però l'home és tan considerat que diu, no pongues, i entonces yo fui a Manresa, perquè, no, posa, entonces Ignacio fue a Manresa. La dicta en tercera persona, ell ja, com si fos algú altre que la dicta, no? Com si algú estigués parlant d'Ignasi, i entonces Ignacio fue a Manresa. Dius, vale. I s'encontró con Ángela Seguí, diu, clar, hòstia, hi ha llops, per aquí, espera. Doncs això, que és una autobiografia dictada en tercera persona, i els experts opinen, ja, els estudiosos ja de proignasians i tot això diuen, està mutilada per tot arreu i falta informació essencial. No ens aclareix res. Ignasi fa una autobiografia que no aclareix res. Diu, home, clar, si van tocada per tot arreu. Totes les vides d'Ignasi, que n'hi havia alguna del pare Araoz o del pare Laínez, apunten coses d'Ignasi, són fetes recollir abans de la publicació en llatí a Nàpols el 1572 de la versió canònica del pare Rivadeneira. Van tenir raons amb en Jeroni Nadal, el jesuïta mallorquí, que ell tenia una vida d'Ignasi, no? I aquest diu, no la dono, que tregui en Rivadeneira i jo ja trauré aquesta. Diu. I l'altre, no. Tu porta la teva, que fins que no portis la teva no surt l'altra. I en Jeroni Nadal va haver de passar pel tubo i va haver de donar la biografia que tenia. A la primera edició suscità
protestes i impugnacions per a la quantitat d'errors que els que havien conegut Ignasi diuen, veien que allà, no, hòstia, això no va a missa, això no és veritat. Cap d'aquests errors, es diu, va ser corregit amb edicions posteriors. Per tant, el que tenim d'Ignasi és una colla d'errors, no? Doncs publicats i republicats. Ignasi també tenia al·lèrgia a la pintura. Tenia, no es deixava fer retrats en vida. I doncs què van fer? Diu, bueno, sempre diu, intentaven retratar-lo quan estava distret, i, però esclar, això és, no se mueva. Fatal, és que fatal. Doncs diu, què farem? Doncs mira, ara que està a punt de morir, aneu escalfant cera, i quan sigui mort, que ja no li farà mal, li fotem d'allò un bloc de cera al cap, i llavors, i quan se refredi, ho traiem, ho desencastem, i ja tindrem un motllo de la cara, mira, algo és algo, no? I a partir d'aquí, amb allò, doncs, vam fent doncs, ninotets de fang d'Ignasi, i així, i llavors, el pintor pot copiar d'aquella fesomia, no? Per tant, el que tenim d'Ignasi és, els retrats que tenim, doncs, són allò, copiats d'un motllo aplicat a la cara d'un cadàver. I bé, hi ha una altra de les característiques principals d'Ignasi, que és el centre, és l'epicentre d'un univers femení. I després fundarà la companyia de Jesús, que no vol saber res de les dones. Ignasi ve a postrar-se davant no del nen Jesús, sinó de la Mare de Déu de Montserrat. Ens diuen, el seu referent espiritual, això és també deliciós, l'any 1522 a Manresa troba una senyora que es diu Maria de Santo Domingo, que era del Barco de Ávila, una beata d'Ávila a Manresa. Pareu un moment, pareu a rotatives altre cop. Una beata d'Àvila a Manresa. Diu, però què feia aquesta beata d'Àvila a Manresa? Cony, diu, el papa, antes de ser papa, l'havia convocat a Zaragoza. I clar, tu, si tu vens d'Àvila i vas a Zaragoza, dius, i ara què? Dius, cony, Manresa. És el triangle aquell, no? Reus, París, Londres, doncs és això, és allò, Reus, París, Londres. Diu, sí, el Barco d'Àvila, Zaragoza, Manresa. És el triangle aquest indestriable. No? Doncs bé, resulta que aquesta senyora l'inspira espiritualment. És, la seva referència és una beata d'Àvila. Algú, o no sé, jo crec que els censors, o bé era un català que estava allà amb la pistola aquí que estava traduint coses i ens va voler deixar una pista, o realment tenen un sentit de l'humor macabre. És que... Ignasi és acompanyat i socorregut sempre per dones. Va amb un hospital de la Jerònima Clavé, l'atén l'Àngela Seguí, l'Agnès Pasqual es converteix en la seva, bueno, en la seva protectora. En fi, a Barcelona està admirat, admirat per totes les grans dames, de la dona del mestre racional, la mainadera de Felip II, Estefania Requesens, o sigui, contactes al millor nivell. Sempre dones. El tio diu, bueno, no és ni capellà, ni és teòleg, no és res, però ell visita tu. Vaig a veure les Jerònimes de Sant Maties, vaig a veure les Dominiques del Convent dels Àngels, vaig a veure les Clarisses de Sant Antoni de Pàdua. I el deixaven entrar, Vull dir, no sé què és, un tio, i aquest qui és? Ma, és que és coix, és calvo, és l'Elvis Presley. Vull dir, hòstia, és que i entra el tio allà, coixejant i, germanes, veniu, tengo unos ejercicios para vosotras. Hòstia. Això... És una tia, és una dona. L'univers del centre femení, ves que no sigui una dona. La històrica reunió fundacional de la companyia Jesús el 15 d'agost, que és el dia de Santa Maria, la Mare de Déu d'agost, que també és Santa Assumpció, però Santa Assumpció també se li diu de la Consolació, la Mare de Déu de la Consolació. Bé, és igual, el referent en tot cas és femení. I això es funda teòricament. El 1534 es troben Ignasi i els seus 8 machos a l'ermita de la Mare de Déu de Montmartre, diu a la història, que és a les afores de París. Però no, jo crec que Mont comença igual que Montserrat, com tots els mons, no? Montserrat, Montmartre. Bueno, doncs podria ser Montserrat, no? Això sí, el 15 d'agost, I quan Ignasi, esclar, en el moment que arriba el moment de fundar una companyia, després de passar-se la vida entre dones, què agafa? Doncs agafa 4 amics i fa això, no? Una cosa sense branca femenina, una de dues, no? O se n'havia tipat de les dones, realment ja no podia més, o bé estàs fundant la branca masculina d'una cosa que com a branca femenina, que ja té la seva branca femenina, ja existeix com a institució femenina, no? El pare Meissner és un jesuïta del segle XX, que de l'escola freudiana, antiga, no? del psicoanàlisi, i el tio psicoanalitza, diu... Ignacio Loyola, Psicologia d'un santo, no? I treu un llibre, penso la traducció espanyola és de l'any 90 o 91, i troba elements d'homosexualitat en Ignasi, algunes paraules, algunes accions que fa, algunes reaccions que té, algunes coses que explica, doncs diu,
Ignasi podria tenir com un puntet afeminat. Home, si era una tia, ves que no tingués un puntet afeminat, no? Esclar, si estem parlant de Teresa i no d'Ignasi, doncs seria una... I després hi ha aquesta dada curiosa que diu que fins al segle XIX Sant Ignasi era invocat com a intercessió en qüestions de salut femenina. Què sabrà Ignacio? No sé, què tindrà Ignacio? Bé, aquí ens trobem davant d'una de... Aquí, és que un d'aquells pecats per excés de... Hi ha pecats per omissió? Doncs no, la censura aquí ha pecat per excés. Veus? Un dels pecats per excés és, per exemple, diu el... Ignasi no se'n sap res de la seva vida, ni quan era petit, que no sé què... No, però en canvi se sap fil per randa el seu viatge de Loyola fins a Manresa i Montserrat. Això està documentadíssim, hi ha registres per tot, per allà on te va passar, per aquí passó Ignacio, aquí he hecho una mea dita, aquí es fue a ver a la Virgen, aquí... Hòstia, tu, per tot arreu, per tot arreu. I curiosament, l'itinerari és coincident amb el del papa Adrià VI, un pobre home que estava, Carles V l'havia deixat com a regent d'Espanya, i bueno, diu, vamos a pacificar això de Fuenterrabía, vinga, que està fatal la cosa. I el tio, doncs, després de pacificar per allà, rebutjar les entrades dels francesos amb tots els conestables de Castilla i tot això, doncs es trobava per Vitòria, no? I allà a Vitòria li arriba una notícia que diu, que t'han hecho papa, tio? I l'altre diu, hòstia, jo? Diu, papa, jo? Però si no soc ni a Roma. Diu, bueno, però ets cardenal, no? Eres escollible? Doncs t'ha tocat. Diu, hòstia, però... Bueno, doncs l'home aquest fa, doncs, tot aquest, un itinerari molt semblant. És pràcticament el mateix, tret que aquí, doncs, en lloc de passar per Lleida, o potser sí que hi va passar, però després se'n va anar cap a Tortosa, la seva seu, era el bisbe de Tortosa, Adrià d'Utrecht, i després cap a Tarragona, i finalment arriba a Barcelona. Tal dia com avui, tal dia com avui, diuen que Adrià d'Utrecht, avui és 6 d'agost, oi? Doncs bé, el 5 d'agost a les 4 de la tarda, el tio ve a Barcelona, però com que hi havia pesta, oi? Doncs a la matinada del 6 d'agost, ja l'home, ja, abans que se't llevés tothom, ja era el barco i diu, fotem el camp, que aquí hi ha pesta. Això sí, va passar la nit i va sopar amb l'arcabisbe de Tarragona, Pere de Cardona, el tiet de Teresa. Això ho deixem aquí. Bé, la versió oficial ens diu que, com que hi havia pesta a Barcelona, Adrià VI, l'elecció a Roma es fa el 9 de gener. Adrià se n'assabenta aproximadament el 5 d'abril. Sembla que els... Ai, 5 d'abril, perdó. 5 de febrer, 5 de febrer. I llavors, bueno, hem de començar a preparar el viatge cap allà, a veure, hòstia, quina merda, anar-me'n a Roma. Bueno, doncs l'home, quan a finals de març arriba a Saragossa i diu, com està Barcelona? Perquè allí jo l'última vegada que estuve, hi havia una pesta. Diu, doncs, sí, doncs hi ha pesta a Barcelona, hi ha molta pesta. Diu, ah, doncs jo a Saragossa, tu. Saragossa, i vinga, allà. Doncs es queda dos mesos cap a tres a Saragossa. Mentrestant, Ignasi, que no es volia trobar amb el papa, però van sortir pràcticament junts, el 25 de març ja ha acabat la seva confessió de tres dies, la seva vetlla davant de la Mare de Déu. Per cert, que el 25 de març és el dia de l'Encarnació i Teresa d'Àvila entra en el convento de l'Encarnació. És un detall, també una altra coincidència d'aquestes harmonioses. El 25 de març, Ignasi ja ha acabat la seva vetlla d'armes i diu, bueno, ara m'aniria cap a Barcelona per embarcar-me cap a Terra Santa, però és que tinc por de trobar-me la comitiva del papa. Però el papa, 29 d'això, de març, entra a Saragossa. I s'hi queda, perquè hi ha pesta a Barcelona. Doncs, per tant, Ignasi diu, com que no vull trobar-me amb els del papa, me'n vaig a Manresa. I això és el que diu la història, no? Però, esclar, aquesta por no està justificada, no? A més, diu, i per què no vol trobar-se amb la comitiva del papa? Diu, perquè seria reconegut i honorat. Però si ets un soldado vasco, cojo... Hòstia, que no... Qui és Ignasi? Qui no és ningú? Doncs no, té por que l'honorin. Dius, si fos la filla del duc de Cardona, o la filleta aquella rara que va tenir el duc de Cardona, que era duquesa, però després se'n va anar a fer d'ermitana i que va demanant caritat pels carrers i que tenia raptes i visions i... Clar, dius, hòstia, tothom la coneix i tothom la vol veure en aquesta tia. Però... I l'honora, no? Però resulta que no, que això és Ignasi, eh? D'acord. Doncs també es diu que una de les raons per les quals podria haver anat a Manresa en lloc d'anar cap a Barcelona és que tenia, com que hi havia pesta a Barcelona, sí, però els primers casos, això està documentat també, els primers casos de pesta registrats a Barcelona són el 19 de maig. Què fan tenint por de la pesta al març? El 5 de maig, els consellers de Barcelona, documentat també, prenen les primeres mesures davant la imminent arribada del papa, que vindrà en breus dies, no? Com ho saben que vindrà? Però si és a Saragossa. Com ho saben que vindrà?
Clar, dius, aquí ens han, o sigui, ens estan, el que fan amb en Colom, que en Jordi ho veu, no? Que entretenen Amèrica durant un any perquè no es trobi amb el rei catòlic a Barcelona, o sigui, els entretenen. Aquí ens entretenen 3 mesos a Saragossa, el papa Adrià, perquè no es trobi a Montserrat amb Teresa. No? Vale. Ni Ignasi ni el papa, doncs, tenen per què tenir por de la pesta a Barcelona a finals de març. Ens entretenen falsament el papa a l'Aragó. Tu vas a Manresa i el que veus és... Tot respira Ignasi, tot és Ignasi, és Ignasi. Mai, hòstia, ens han posat tant al davant una cosa com... Hòstia, tu, hòstia, és Ignasi, aquí va morir, aquí no, bueno, morir no, aquí es va posar malalt, aquí el van recollir, aquí a la sortida d'aquesta església demanava caritat, aquí... Tot és respira Ignasi, no? Bueno, però algunes veus diuen que el tema de la cova surt tardanament. Ignasi no en parla mai de cap cova, ni a la seva autobiografia, ni a les seves biografies. No? Doncs bé, anem a veure què pot haver passat. No? Hi ha un senyor que parla del primer document que parla de la cova de Manresa, no? Diu, la cova de San Ignacio Manresa constituye uno de los puntos de referencia de su etapa vital manresana, pese a las objeciones de que ha sido objeto, objeciones y objeto, bueno, por parte de algunos autores. No? Diu, no, nosaltres no volem dir-ho a veure que si sí o si no, però si, o si realment la cueva era de la de Manresa o hay que situarla en Montserrat. Aunque esta última idea creemos que no tiene adeptos hoy día. Yo sí. Uno, señor. En cierto modo, no deja de ser chocante que el mismo Ignacio no mencionase nada al respecto sobre este asunto. No diu res de cap cova. Así como sus más cercanos e íntimos allegados. Ah. Hace años el pare Pedro de Leturia va dedicar a aquest tema un ampli estudi que va analitzar les fonts disponibles i, bueno, us remitim en aquell estudi, no? Bueno, el pare Leturia, una de les coses que va garballar, doncs, era la biografia que va fer el pare Maffei, un altre d'aquests jesuïtes de tardans del segle XVI, que amb en Rivadeneira, doncs, va fer una biografia com una mica paral·lela, no? Però, bueno, però això més... O sigui, posterior a la d'en Rivadeneira, eh? Aquella era la canònica, doncs ell diu, ah, jo també tinc alguna cosa sobre Ignasi. I hi ha una frase en llatí, no, que convida a creure que la vida ermità va tenir lloc en una cova de Montserrat. A Manresa diu que tenia fama de noble i ric, i és clar, ell no volia ser conegut com a noble i ric. Jo sóc ja sóc ermità, jo he deixat els meus vestits, la meva espasa a Montserrat, no vull saber res, i no vol que el tinguin per noble i ric. Altre cop estem davant de la filla del duc de Cardona, jo crec. Bueno, doncs diu, aquesta tradició existia l'any 1579, que ell va deixar... Ignasi va deixar les coses a Montserrat, se'n va anar a Manresa, però després, com que ja ho coneixien per noble i ric, se'n van tornar a Montserrat. Això és el que diria aquesta interpretació. No? I llavors aquí diu, es comença a parlar de la cova de Manresa a final del segle XVI, no? I està bé perquè diu, bueno, al final, tant de parlar de la cova, doncs de seguida es va convertir en un lloc de culte, no? Diu, però hi havia un obstacle, no? Diu que, hosti, que l'estretxez de la cueva i encara estava en un lloc bastant agreste, què van fer els jesuïtes? Diu, para solucionarlo primero se procedió a la compra por los jesuitas de un terreno justo encima de la cueva, de la veritable cova d'Ignasi, no? Diu, doncs posem una cosa més amunt, no? O construïm una altra cova, no? Se construyó una capilla capaz de albergar un número mayor de personas dedicada en un primer momento a San Ignacio Mártir, y que a raíz de la canonización se cambió por el de San Ignacio de Loyola. Su edificación fue costeada por el obispo de Vic, don Francisco Robusté y Sala, que se llevó a cabo l'any 1603. Aquest senyor, Francesc Robusté, és un dels 3 comissionats per presentar la causa de la beatificació a Roma, per engegar el procés a Roma. No? I aquest senyor també és el fundador del convent dels Carmelites a Reus, perquè ell era de Reus. I allà va deixar dit que volia ser enterrat als Carmelites d'això. Per tant, si és un promotor dels Carmelites, és un promotor de la Teresa falsa. És un botifler. Aquest senyor, per mi, és un botifler. I ara aquí el que està fent és costejar, doncs, la cova de Sant Ignasi per tapar realment la cova de Santa Teresa, que no serà Manresa, sinó Montserrat. No, ja l'estan deslocalitzant, estan posant a Manresa i ens diuen que hi va anar Ignasi, quan seria una cova de Montserrat on hi aniria Teresa. Però el que és més curiós de tot és que al principi es deia de Sant Ignasi màrtir. Per què? Perquè Sant Ignasi màrtir estava tapant a Teresa màrtir. Però recordem que Teresa d'Àvila no és màrtir. És la Teresa catalana, o el quadre d'escola catalana, que diu Santa Teresa, abadessa i màrtir. Doncs per això Ignasi és màrtir. Ignasi tampoc
màrtir. Bueno, sí, vam fotre una bombarda a la cama i va patir, va haver unes quantes operacions, però tot això no és un martiri. Va patir molt, si tu vols, però no és cap martiri. No consta com a martiri d'Ignasi. Ningú el va martiritzar, Ignasi. Hosti, doncs resulta que Sant Ignasi era màrtir fins que ho van canonitzar i llavors va ser de Loyola. Què vol dir? Que estava substituint a una senyora, a una santa de referència, que sí que havia sigut màrtir. Aquí s'acaben de delatar. Ens diuen, també en aquest document, ens diuen que Ignasi passava 11 mesos a l'Hospital de Manresa, segons el document més antic que descriu la cova d'Ignasi. Però ja és la segona cova. Estan fent propaganda de la segona, d'aquesta cova construïda expressament. No diu res, diu, Ignasi va estar a Manresa, diu, sí, un dia, doncs, hòstia, quan no tenia res per menjar i tal, doncs a vegades l'acollien els dominics, no?, els del convent de Sant Domingo, i li donaven halai i deixaven estar un parell de dies allà. O si no, els amigant, que el van socórrer un dia que va caure malalt pel carrer, i doncs, bueno, aquí no es parla ni dels amigant ni dels dominics, no es diu res d'aquest. Diu, va estar 11 mesos a l'hospital. Va en contra de tot el que ens han dit fins ara i de les declaracions del procés de canonització. Com és possible, no? I bé, i això, no? El 25 de març diu que no t'hauria de marxar directament a Manresa, sinó que ja s'hauria casat uns dies. Això, el pare Albareda, és un dolç que va seguint aquí el pare Mafei, i el tio diu, no, no, res de Manresa, el 25 de març no baixa cap a Manresa, es queda a Montserrat. Els peregrins, que a Montserrat tenia una afluència tan bèstia de peregrins, deien, màxim 3 dies, nois? 3 dies aquí i després marxeu perquè no hi cap més gent. Doncs estaves 3 dies allà al santuari, t'acollien molt bé, et confessaven, et donaven el que vulguis, i au, vinga, una mica d'aigua, una mica de pa, i au, marxeu. Però què feia la gent? La gent deia, no, no, jo és que t'han fotut, vinc de no sé on, des d'Alemanya, i hòstia, ara 3 dies he de marxar. Què feien? Doncs buscaven un forat per allà, per allà vora, una cavitat a la roca, no?, i es quedaven allà un temps. Doncs això és el que hauria fet, representa Ignasi. Intentava quedar-se en alguna ermita. El confessor dels peregrins, que és el pare Joan Xenon, és aquest que dirigeix una mica, és el que portarà tota aquesta oració mental, la devotio moderna, a Valladolid. Diuen que Montserrat en aquest temps depenia dels pares de Valladolid, dels benedictins de Valladolid. Hòstia, doncs resulta que a Montserrat hi havia doncs això, la devoció moderna, i a Valladolid no. Ho havien perdut, perquè tots els que sabien fer-ho van anar a Montserrat, els castellans, i van portar la devoció moderna a Montserrat. I llavors el pare Xenon és el que va a Valladolid a portar-los i altre cop, us vinc a ensenyar allò que ja sabíeu. Tot és una collonada de dalt a baix, com tota la història oficial. Aquí se li diu a Ignasi que no pot anar encara a Jerusalem. D'acord? I diuen, no pots anar a Jerusalem, perquè et martiritzes massa, tindràs un accident pel camí, no, no hi vagis encara. Això és una dada que és interessant. Què ens amaguen? No, què ens amaguen? Ens amaguen la visita del papa Adrià VI a Montserrat pel maig de 1522. Per això fan estar tant de temps a Saragossa. Ens volen amagar l'estada d'Ignasi, que en realitat és l'estada de Teresa, a Montserrat durant unes setmanes, a la primavera de 1522, tot i que queden aquests testimonis tremolosos, no?, sí que va estar en una cova, no, és que es va amagant allà, però es promou amb insistència el paper de Manresa a la vida d'Ignasi. Per què? Perquè Manresa és la deslocalització de Montserrat. S'inventa i es crea tardanament a Manresa una cova on presumiblement hauria viscut Ignasi i les seves revelacions espirituals, que són els exercicis que es donaven a Montserrat, doncs reformats una mica a la manera d'Ignasi, diuen, doncs això és els famosos exercicis de la companyia Jesús. Per tant, Montserrat i Manresa bullen avui de records, empremtes i senyals del pas d'un home basc. És a dir, d'un home, no una dona, i d'un tio que no era català. Substituïm una dona catalana per un home que no és català. Un guerrero basco. I llavors, el que ens amaguen, cal la resposta, hem d'anar-la a buscar, aquí és un dels famosos salts de cavall que em retreu sempre el meu president de Nova Història. Ara, anem al 3 de maig de 1582. Què passa? El 3 de maig és el dia de la Santa Creu, de la invenció. Hi ha dos dies a l'any de la Santa Creu. El 3 de maig, que és el dia de què la mare de l'emperador Constantí, Santa Helena, va fer excavar el Mont Calvari i tot això, i va trobar la creu on van crucificar Nostre Senyor. I és el dia que Santa Helena va trobar la Santa Creu. Per tant, dia de la Santa Creu, 3 de maig. Però hi ha el dia de l'exaltació de la Santa Creu, que és el 14 de setembre. Bé? I aquest dia també és molt significatiu. El 3 de maig, què passa? Bé, abans d'això,
el 1581, tenim una noia, Orsola Benincasa, és una dona pietosa, una noia pietosa de Nàpols, que vol entrar en aquell convent que funda la Maria Llorença Llom, de Nàpols, les Clarisses Caputxines, Santa Maria de Jerusalem, de Nàpols. Vol entrar, però no hi és admesa. En paral·lel, al 1522, tenim que Ignasi vol viatjar a Jerusalem, però el seu confessor diu, no, no encara, no hi vagis. No? Si això és la mateixa acció, però traslladada en el temps i disfressada. Orsola Benincasa, hòstia, no em deixen entrar les Clarisses de Jerusalem, què puc fer? Doncs se'n va fer d'ermitana en un castell de Nàpols, un castell en ruïnes, que el castell Sant Elmo, de Nàpols, que estava en ruïnes, no? I allà, doncs, bueno, de seguida diuen, és que hi ha una tia allà dalt, que, hòstia, que està una ermitana que està fent les seves devocions allà, i la dona, hòstia, té visions, és brutal, és brutal. Tot plegat té molts fans, també. Doncs bé, com a ermità, Ignasi, que s'ha passat, si ens creiem la història oficial, Ignasi ha arribat el dia 22 de març allà, com tants pelegrins, ha deixat l'espasa, ha canviat les seves robes, ha canviat de roba, i, bueno, doncs me'n vaig a fer d'ermità, ja està. Els monjos de Montserrat, tots a darrere d'ell, és un home sant, hòstia, van a veure, què necessites, no sé què, com estàs, tot bé, parla'ns una mica de Déu, digues coses. Dius, un moment, però qui és aquest tio? Però si passen aquí 70.000 pelegrins, qui és aquest tio? No, no, si és la filla del duc de Cardona, que s'ha vestit amb roba de sac i s'ha disfressat d'home perquè va deixin estar en un tros de cova allà amb un forat, és normal que tots els monjos aneu a veure què fot, perquè encara se'n morirà per allà, que aquesta es castiga, la mínima que la deixa sola, es fueteja perquè és, soc una pecadora, he agafat la sífilis. Hòstia, clar, és que és... Bueno, doncs, esclar, Sant Ignasi, doncs amb els monjos tots allà davant. Molt bé. Doncs aquesta senyora, Orsola Benincasa, l'any 82, també suscita gran admiració i seguidors. El 3 de maig s'entrevista amb el papa Gregori, no? I clar, és que això ja ho dic en el llibre, també, us sonarà. Diu, el 3 de maig del 82, hòstia, li diuen al papa, santedat, que hi ha una ermitana que té visions, que té un missatge de Nostre Senyor per vos. Diu, feu-la passar. Dius, hòstia, no hi ha filtre, no hi ha res aquí. Hòstia, no hi... Diu, la primera ermitana que apareix, doncs ja hem de rebre. I sí, aquell diu, se m'ha aparegut Nostre Senyor i diu que heu de reformar l'Església. Diu, el 82, que s'han passat del Concili de Trento del 1545 amb tres fases diferents fins al 1563, el concili més costós, que, hòstia, que ha costat més d'implementar, que ha canviat més coses, que ha instal·lat la indissolubilitat, no em surt, indissolubilitat del matrimoni, jo que sé, que ha instaurat l'existència del purgatori. Hòstia, noi, l'Església s'ha de reformar. Papa, l'Església s'ha de reformar. Això l'any 82 no té sentit, però si estàs parlant amb Adrià VI, que és el papa reformador de l'Església, que tothom diu, hòstia, llàstima que no va tenir temps perquè es va morir abans, no? Què es va morir? El 14 de setembre, el dia de la Santa Creu, es va morir. Tanto, eh? Bé, resulta, doncs, que això, que aquesta entrevista que ens posen el 1582 d'Orsola Benincasa amb el papa Gregori, ens seria en realitat l'entrevista del 3 de maig dels 22, entre Adrià VI a Montserrat, no? Que per això doncs el 5 de maig els consellers de Barcelona diuen, nois, mireu, sobretot no deixeu entrar ningú que porti, que vingui amb la pesta, que tingui robes empastades, perquè el papa ha d'arribar. Clar, vindrà de Montserrat, el tens allà mateix, 3 de maig, 5 de maig. Doncs seria això. Adrià VI hauria estat el gran reformador de Roma si no s'hagués mort al cap d'un any d'arribar-hi. No? Llavors, aquesta Orsola ens diuen que, el papa Gregori diu, bueno, em diu que he de reformar l'Església, l'Església està reformada, aquesta dona va una mica tard, però si de cas una comissió, Sant Felip Neri, sisplau, feu una comissió i examineu-la, a veure què. I es veu que diu, no, porta bones intencions, Si és honrada, és una dona honrada. I llavors diuen, xata, ja te'n pots anar, i dius, on estaves tu, al castell Sant Elmo? Doncs vinga, allà ja pots fer un conjunt d'ermitanes, si vols. I sí, ella és autoritzada a crear la seva pròpia família religiosa. No? I què funda? Funda les Eremites i Oblates de la Concepció de Maria Verge, que l'any 1633 esdevindran la branca femenina dels teatins. Fins al 1633. No? Però, bueno, i aquestes noies es dedicaran a adoctrinar, a ensenyar nenes i joves. Bé, doncs resulta que Ignasi,
el 1523 ja serà autoritzat a anar a Terra Santa, se n'hi en va, en torna a principis del 24 i a Barcelona doncs, comença a posar en pràctica els seus exercicis. No? Tot això, diem Ignasi, que és perquè la història ens diu que és Ignasi, però nosaltres creiem que seria Teresa de Jesús. I llavors aquí seria en un moment que està fundant la branca femenina dels teatins. I els teatins és el nom que rebien, ara ho veurem, els jesuïtes, la companyia de Jesús, aquí a les Espanyes. La primera fundació doncs, és el castell Sant Elm de Nàpols, allà on ella havia practicat Úrsula Benincasa, no? Doncs havia practicat les seves devocions. Doncs la primera fundació diu si el castell Sant Elm no seria casa d'Erasme a Barcelona, a la casa d'en Ferran Colom, això és una cosa a desenvolupar en el proper llibre. Examinem un moment el cardenal de la Santa Creu qui és. El cardenal de la Santa Creu espanyol no? És Pedro González de Mendoza, que és nat el dia 3 de maig del 28, diuen, i mort el 1495. El arzobispo de Toledo, el primado de les Espanyes, no sé què. Bueno, doncs aquí tenim el seu paral·lel, que és en Pere Folc de Cardona. Jo crec que aquest senyor és l'espanyolització d'en Pere Folc de Cardona, el tiet de Santa Teresa, que no sabem, aquest no sabem quan neix, no, un desastre, però jo dic, no, aquest si és el germà, el segon germà del duc de Cardona, que neix l'any 46, aquest està documentat, doncs aquest naixeria el 48. 48, 20 anys de diferència, doncs segurament devia néixer el 3 de maig del 48, Pere Folc de Cardona. Aquest senyor no existeix. Però ens diu que aquest senyor va tenir dues amistançades, Mencía de Lemos, Mencía o Mencía, mai he sabut, Mencía de Lemos, que té, clar, quan tu dius González, el teu fill evidentment s'ha de dir Díez de Vivar, no? Doncs bueno, és igual. Pedro González de Mendoza, com Mencía de Lemos, tenen Rodrigo Díez de Vivar, el marquès de Zaneta, el marquès de Zaneta, que es casa amb una de la Cerda i després amb una altra d'aquestes del Soto, no és igual. I tenen, la seva hereva, té tres noies, Mencía de Mendoza. Això, diguem que serien els nets. Per tant, això seria una parenta de Teresa, aquesta Mencía de Mendoza. Qui és aquesta senyora? Aquesta senyora és una de les dames més cultes del segle XVI, no? És l'esposa primer d'Enric de Nassau, i és un holandès, no? Un flamenc, i aquest senyor, doncs, a casa d'aquest Enric de Nassau i d'ella, rebria lliçons en Joan Lluís Vives, el gran amic d'Erasme, amic valencià d'Erasme. Aquesta senyora és una deixeble de Joan Lluís Vives. I després, quan quedi vídua de l'Enric de Nassau, vindrà a València i es casarà amb el virrei de València, vidu de germana de Foix o Ferran d'Aragó, duc de Calàbria. No? I conformaran aquest matrimoni, no? Ferran d'Aragó morirà el 1550 i ella el 1554. Bé, resulta que l'altre fill que ha tingut el Pedro González de Mendoza amb la Mencía de Lemos és Diego Hurtado de Mendoza. Si estiguéssim parlant d'en Pere Folc de Cardona, seria aquest fill que li atribueixen al duc de Cardona. Tu mires els arbres de l'Armand de Fluvià de l'enciclopèdia i diuen Jaume Folc de Cardona, fill del duc de Cardona, o pare de Teresa, i una dama valenciana, però no hi posen el nom, no? Fora del seu matrimoni. Vale. Doncs no, això seria, estan encobrint realment un fill de l'arcabisbe de Tarragona. No? Pere Folc de Cardona tindria en Jaume Folc de Cardona, que es casa amb Caterina Rocabertí. L'últim article d'en Jordi al web doncs, parla de Caterina Rocabertí, senyora que rep els hàbits de mans de Santa Teresa, ens diuen. Doncs el Rocabertí, a veure, són senyors de Peralada i Peralada és el primer convent carmelita que hi ha del 1200 i escaig. No? Els primers carmelites que venen de Terra Santa formen el primer convent a Europa, em penso que és el de Peralada i és a Cal Rocabertí. No sé si aquesta senyora està servint ja la causa carmelita o si ens l'han encardinat en la causa carmelita però realment havia servit els interessos de Teresa de Pedralbes. No? No ho sabem. La qüestió és això, que és una parenta claríssima d'una que seria casada amb el cosí de Teresa. No? Bé, Jaume Folc. I aquí tenim una altra. Aquí tenim una altra cosa curiosa. No? La segona mistançada de Pedro González de Mendoza és Inés de Tovar. Inés de Tovar, el Tovar és un cognom dels grans erasmistes d'Alcalà. Bernardino de Tovar és l'ànima dels erasmistes d'Alcalà. No? Bé, doncs aquí està bé. És el germà d'en Joan de Vergara, també un altre gran erasmista que ha de fugir cap a Itàlia, perseguit per la Inquisició. Doncs aquesta és Inés de Tovar. Inés, que es diu com Agnès Pasqual, la gran benefactora d'Ignasi de Loyola. Però qui era Agnès Pasqual? Agnès Pasqual tenia dos marits, va tenir dos marits i tots dos es deien Pere. Pere Sagristà i Pere Pasqual, no? Que aquest és el cognom. En realitat es deia Pujol,
Agnès Pujol. I tenia un germà que es deia Antoni Pujol. Ho dic perquè perdeu a fer aquesta veu, però hi ha algú que s'està dormint aquí, i no sóc jo. Antoni Pujol, el germà de l'Agnès Pujol, de soltera, l'Antoni Pujol, que està dormint, realment. No puc cridar més, sortirà fatal la gravació. L'Antoni Pujol era el mestre de cerimònies del arcabisbe de Tarragona, d'en Pere Folc de Cardona, i era el confessor d'en Pere Folc de Cardona. Doncs no sabem si és mestre de cerimònies i confessor perquè es tenien molta confiança o perquè realment era el germà de la seva mistensada. Perquè aquesta senyora, quan acull a Ignasi, ja és vídua dues vegades. No cridaré més, ara ho he de fer tot el rato a veu d'en Pujol. Serà més divertit. Aquesta senyora Agnès Pasqual és la que està sempre darrere d'Ignasi. Per tant, seria la que... A veure, el tiet diu, escolta'm, que la nena que s'està curant de la sífilis però que es fot unes penitències brutals, que em va vestir amb roba de sac, vagila-me-la, sisplau, vagila-me-la, que això... Que està fatal aquesta tia, hòstia, i ara a més vol anar a Terra Santa, hòstia, vagila-me-la. Doncs aquesta és la inseparable a Agnès Pasqual d'Ignasi. Però és que Agnès... Si ho llatinitzes una mica, diu Agnesius, i d'Agnesius a Ignasius hi va molt poc. Per tant, es queden cartes d'Ignasi a Agnès Pasqual. Queden moltes cartes, sí. O sigui, d'un noi a una noia. I si fos Teresa que escriu a Ignasi, o Teresa que escriu a Agnès... És que aquí estem liant la troca, eh? Vull dir, aquí estem... Si la història és tot... Ens estan masculinitzant tota hora la història, no? Allà on hi havia una senyora i posen un senyor, no? Doncs aquí vigilem. Això s'ha d'investigar. Maioles, això ho has d'investigar. Aquesta Inés de Tovar, doncs, té, amb el cardenal Mendoza, té en Juan Hurtado de Mendoza, que per mi seria en Joan Folc de Cardona, que és un altre dels fills que atribueixen al duc de Cardona fora del seu matrimoni. I aquest senyor, en Joan Folc, es casa, no? Diuen, Juan Hurtado de Mendoza, su padre quería que fuera eclesiástico, no? Que destinado a la iglesia. Però el tio era un pandó de collons. I el tio, sí, no, ja voy a misa, no sé què. Quan es mor el pare, el tio, ping, el primer que fa és doncs aparellar-se i no sé què. No? I té fills, i bueno. Doncs resulta que en Joan Folc de Cardona, no sé si ho volien destinar a l'església, acabarà sent bisbe de Barcelona, però abans s'ha casat amb Lluïsa de Blanes i quan tenen una filla li posen Helena. Si aquest senyor, en Pedro González de Mendoza, que era tan devot de la Santa Creu i que fins i tot jo, quan sigui cardenal, quiero ser de la Santa Creu, molt bé, doncs diu, perquè jo, Santa Helena, doncs va tenir tres nois, clar, la putada és que no li va posar Helena, un bon noi, però el fill sí que li va posar Helena, però és el fill català, alerta, és en Joan Folc de Cardona qui posa Helena a la seva filla i no hi ha tradició als Cardona de posar una Helena, doncs bé, li posarien Helena perquè és el dia del sant de l'aniversari del pare, d'en Pere Folc de Cardona, Santa Helena, 3 de maig. En fi, amb tot aquest magma, resseguim una mica els cardenals de la Santa Creu, Pedro González de Mendoza, en realitat seria Pere de Cardona. El següent és Bernardino López de Carvajal. Quan aquest es mor el 95, el següent cardenal de la Santa Creu és Bernardino López de Carvajal. En el meu llibre del 2012... Jo feia una distinció entre Bernardino i Berenguer de Pau, el bisbe de Girona. Aquest és el senyor que promou a la cort d'Alexandre VI, doncs és el que promou tot el tema d'Amèrica. És l'ambaixador dels reis davant d'Alexandre VI i és el que promou tot el tema d'Amèrica. Allà, la història oficial el substitueix per Bernardino López de Carvajal. I doncs aquest resulta que és el següent cardenal de la Santa Creu. Però aquest Bernardino resulta que en temps de Juli II, el 1511, aquest senyor mou amb uns altres, amb un altre català i un parell de cardenals més, o un parell d'esclesiàstics més, munta el concili de Pisa, un concili cismàtic que van acabar tots excomunicats. Per tant, ho treuen tot, i allò ens representa que des del 1511 el cardenal de la Santa Creu és Antonio María Sciocchi del Monte, no? Vincenzo del Monte era un criat de Ferran Colom. Va, deixo aquí, és igual. El següent serà el 1527, Francisco de los Ángeles, que aquest, en el meu llibre, Censura i Postveritat, doncs, dic, és el germà de Teresa. En realitat, aquest tio ens està tapant Enric de Cardona i Urgell, exbisbe de Barcelona, el tenim aquí, franciscà, germà de Teresa, de l'abadessa Pedralbes,
bisbe de Barcelona el 1505, el 1508 acull a Barcelona el capítol general on per primer cop hi ocupa el custodi de la província de la Santa Creu de les Índies, que es diu així, és arcabisbe de Montserrat, alerta, que no sigui... Aquí, a Montreal, hi funda un monestir di Sacre Virgini. El 1522 és camarlenc i acompanyarà Adrià VI a Roma, aquest 1522 que estem remenant tota hora, i on sufraga la construcció de l'església romana de Santa Maria de Montserrat, a Roma. Ell la paga i està enterrat allà, a Roma. I aquest, per tant, si aquest és Francisco de los Ángeles, el pare francès dels àngels que surten a les fulles de Sor Eulàlia en Ziso, que fa la història del monestir de Pedralbes, doncs ella ho posa en català, aquest nom. El pare francès dels àngels, el general dels franciscans, no? Que també són els, diguem, els que regenten les clarisses, no? Doncs fa uns beneficis a Pedralbes. No? Doncs bé, seria aquest senyor, l'Enric de Cardona-Urgell, el germà de Teresa. Vale? Doncs aquest seria cardenal de la Santa Creu el 1527. I veiem que qui avisa, aquí tenim una altra d'aquestes meravelloses contradiccions, no? Aquestes coses curioses, qui avisa Adrià que és papa, no? És, doncs, bueno, la notícia la trajo de Roma el 5 de febrero l'espanyol Antonio Astudillo, gentilhombre del cardenal Bernardino Carvajal. Bernardino Carvajal, portant un breve de l'elecció hecha per los cardenales. Aquest és el que notifica. Però, segons en Serri Postius, a la història de Montserrat, diu, a la silla de Sant Pedro, dia 9 d'enero del 1522, dia de l'elecció, don Guillem Boil, obispo de Gerona, altre cop el bisbe de Girona. Bernardino Carvajal ens tapava el bisbe de Girona, Berenguer de Pau. Doncs aquí tapa el Berenguer, el Guillem Boil, bisbe de Girona, no? Que se hallaba en Roma, despachó un correo a España participándole su felicidad en el papa. Hallóle en la ciudad de Victoria, y arrodillándose a sus pies el correo, le dijo, Padre Santo, albricias, que os han hecho papa, veis aquí una carta del obispo de Gerona. Tomó la carta y dijo a sus criados, si esta nueva es verdad, doleos de mí a los que bien me queréis. Diu, doncs, bueno, és allò, no? Si aquesta nova és vera, doleu-vos de mi els que bé em voleu, perquè... Hòstia, no vull ser papa jo, què m'han fet aquesta gent? Però qui l'avisa? Doncs és un enviat del bisbe de Girona. I aquí és en Bernardino Carvajal, ja històricament substitut del bisbe de Girona, però al mateix temps cardenal de la Santa Creu. Antonio Astudillo podria ser un tortosí, perquè avui dia encara, i al segle XVI també, penso que el cognom més repetit a Tortosa era els Altadill. Antoni Altadill, bueno, ah, ja l'ho dejo, per si... Per tant, tenim molts vincles amb la Santa Creu. L'oncle de Teresa neix el dia de la invenció de la Santa Creu. Serà cardenal de la Santa Creu i farà deixes per obrar el temple de la Santa Creu de Jerusalem a Roma. Això, el testamento del cardenal Mendoza. Cardenal Mendoza funda el Col·legi de Santa Cruz a Valladolid. Ves que no n'hi hagi una a València, amb aquest nom, s'ha d'investigar. Institueix hereu universal dels seus béns a l'Hospital de la Santa Creu de Toledo, que s'ha de crear, però l'Hospital de la Santa Creu és avui la Biblioteca de Catalunya, un normal, i no parava de rebre deixes de gent que es moria de Barcelona. Adrià VI és avisat que és papa pel cardenal de la Santa Creu, Bernardino López de Carvajal. Adrià s'entrevistaria amb Teresa el 3 de maig a Montserrat, però s'entrevistaria el dia de la Santa Creu. Adrià és acompanyat a Roma pel futur cardenal de la Santa Creu, Enric de Cardona. Adrià es morirà el 14 de setembre del 23, exaltació de la Santa Creu. Els teatins es funden el 14 de setembre del 1524, aquest any fa 500 anys, el dia de la Santa Creu. Jo crec que és una clara referència al papa, això és una claríssima referència al papa. Si la fundadora és Teresa, i ves que Adrià es faci morir, o sigui, se'm digui, no puc més, va, vinga, em moro, senyors, va, vinga, un cadàver allà, ja està, jo, tio, fot el camp. Això voldria dir que Adrià continuaria viu, i Adrià no seria Adrià, seria una altra persona, és igual. Però es fa morir justament el 14 de setembre de l'any 23. La Beata d'Àvila, aquesta, la Maria de Santo Domingo del Barco de Ávila, que Ignasi se la troba a Manresa, funda l'Aldea Nueva de la Santa Cruz. I la Catalina Fernández de Córdoba, ho vèiem, era senyora de Santa Cruz. O sigui que tenim Santa Creu per tot arreu. El símbol dels teatins, mireu-lo, això és la celebració d'enguany dels teatins, 1524, 2024, 500 anys exactes. Doncs bé, aquestes muntanyes, això d'aquí, diries que són les muntanyes de Montserrat amb una Santa Creu a sobre, diria jo.
Doncs això són les muntanyes de Montserrat a l'època que eren simbolitzades amb això, amb una serra, no? Montserrat. Això també, una medalla de, també antiga, amb Montserrat. Jo crec que són relacionables, eh? O sigui, iconogràficament són relacionables. Teresa sempre solia endur-se a Teresa d'Àvila, s'endú a totes les seves fundacions una imatge de la Mare Déu de la Consolació, que és aquesta d'aquí, no? Mare Déu de la Consolació, coronada, Mare Déu coronada, amb una bola del món a la mà, amb una bola del món a la mà, però aquí ho aguanta la mare i aquí el fill, aquí ho aguanta el fill, no? Perquè aquí diu, nen, tu juga amb una pinya, mentre estan els catalans més responsables, fem jugar amb una pinya al nen, mentre la mare aguanta el món. Aquí no, aquí ja ens hem masculinitzat una mica, no, el hombre tiene que llevar el mundo, no? Doncs bueno, ja és una mica això. Però és que l'altra mà, la Mare Déu de la Consolació, sembla que hi tingui una santa creu, eh? Al tanto, al tanto. Un altre article del senyor Jordi Bilbeny, la devoció de Santa Teresa de Jesús a la Moreneta, no? En un quadre anònim del segle XVIII, que no té gaire valor artístic, però el valor que té és que veiem Santa Teresa agenollada davant de la Moreneta. Però si Teresa de Vila no vino nunca a Catalunya, nunca, què hace? No? Vull dir, no, qui fa aquí? Doncs bé, potser sí que Santa Teresa va estar aquí amb una ermita, no? Va ser ermitana a Montserrat, no? Aquest és el quadre, no? Ja està. Per tant, si Teresa hagués fundat les teatines com es funden els jesuïtes a Montmartre, a Montserrat, no? 10 anys abans, no? Doncs tindria raó de ser aquest quadre. I llavors els teatins, què diem dels teatins? Aquest és un pare teatí que el 1653, la traducció castellana d'un llibre que italià, no? Vida glorioso y bienaventurado, padre San Cayetano, que els teatins, teòricament, a Itàlia, el 14 de setembre del 1524, els funden, teòricament, dos antics protonotaris apostòlics, que són Cayetano de Tiene, San Gaietà, el copatró de Nàpols, i en Gian Pietro Carafa, que serà el papa Pau IV. Aquest Gian Pietro Carafa, doncs, serà un enemic declarat de Carles V i de Felip II, i serà papa un inquisidor. Serà un inquisidor. Per tant, ja saps, com sempre estem atribuint a inquisidors coses que molt edificants, no? La fundació dels primers clergues regulars, que són els teatins. I aquí hi ha una pàgina que diu qual sea la causa que en Itàlia llaman teatinos a los de nuestra religión y en España a los de la compañía de Jesús. Mas en España, por teatinos, se entienden los padres de la compañía de Jesús, porque así los llama la voz común. És a dir, la companyia de Jesús, els pares eren teatins, no eren jesuïtes. Un jesuïta era un clergue hipòcrita. En quin moment de la història els teatins de la companyia de Jesús van passar a ser anomenats jesuïtes? En el moment que es van tornar hipòcrites, segurament, no? I per què tot aquest enrenou? Per què suplantar Teresa per Ignasi, no? Si realment va fundar la companyia de Jesús una dona, doncs què passa? Doncs què passa? No, que no, que l'any 50 del segle XVI les dones no es poden acostar a la cultura, no poden llegir en llatí, no poden estudiar les sagrades escriptures. No, no pot ser, la dona està vetada a tot això. Quin futur tindria la companyia de Jesús si l'hagués fundat una dona? I quin futur tindrien els exercicis d'Ignasi, no? De la companyia de Jesús, si us hagués dissenyat una dona? Si s'hagués... Els exercicis que practicaven les carmelites de Teresa d'Àvila, també els practicaven, perquè tenien la ceba de tenir directors espirituals que eren jesuïtes. És que ja ho diu Santa Teresa, no? Diu, és que no vendrien, muchas de mis novicias, no sé què, no vendrien al Carmelo si no supieran que han de tenir com a director un guia espiritual, un padre jesuïta, un padre de la companyia. Per tant, masculinitzar la companyia de Jesús és donar-li continuïtat i extirpar la dona d'aquí. No? Anem acabant. Per què Teresa fundaria una companyia aquestes? Doncs per adoctrinar. Per què adoctrinaria? Perquè era una doctora de l'Església. No, potser encara no, en el moment en què es fa ermitana, però a partir d'aquí, quan Ignasi representa que està estudiant llatí, a lo millor Teresa està estudiant teologia. No? Aquí ens diuen, la seràfica madre, Santa Teresa de Jesús, doctora mística de la Iglesia. Ep. Teòricament, Teresa no és doctora fins a l'abril del 1970 pel papa Pau VI. La majoria dels que som aquí hem conegut el papa Pau VI. Doncs el fa doctora de l'Iglesia a l'any 1970, però evidentment abans ja se la coneixia com a doctora. Aquest és d'aquells companys d'Ignasi, l'únic que era clergue en aquella reunió de Montmartre, no?
els pares fundadors de la Companyia de Jesús, només n'hi havia un que era clergue, que era el savoià Pierre Fabré. Jo crec que és un tio d'Alacant que es deia Pere Fabra, però és igual. Santa Teresa doncs, apareix en alguns gravats antics sempre amb el birret aquest propi dels doctors en teologia, també, no? Un llibre de 1718, la seràfica doctora, seràfica, eh? Com els franciscans i els clarisses, seràfica, doctora, la Santa Madre Teresa de Jesús, ja era doctora, molt abans que l'anomenés Pau VI. I aquí, en aquest llibre, Mujer, tienda de encuentro, espacio de relaciones, doncs es diu, bueno, la Inquisició de l'Índice de Valdés, es publica l'Índice de Valdés de llibres prohibits, no?, l'any 59, en el que se prohibía la lectura de la Biblia y de muchos libros espirituales y tratados de mística, así como su publicación en lengua vernácula, a la que tenían acceso los que pudieran leer la lengua del pueblo, entre ellas algunas mujeres, que no todas sabían llegir, ¿no? Algunas sí. Limitándola al latín, al que solo tenía acceso la élite formada de los clérigos. Sería castella, porque aquí todo Cristo llegía. Se estableció para el control de escritos, propagandas, experiencias personales una estrategia crítica por medio de los censores, existían, los censores, que llegó a ser un instrumento formidable para el control de las ideas y para definir claramente la línea entre ortodoxia y heterodoxia. En este contexto post-tridentino, después del Concilio de Trento, Teresa se gana la famosa exclamación del nuncio Sega, això estem parlant de Teresa d'Àvila, ¿no?, pidiéndole que se encierre en la clausura bajo pena de excomunión y que deje de enseñar. ¿Qué enseñaba? ¿El parrús? No. Què ensenyava? Ensenyava doctrina, no? Estava ensenyant, perquè a les mujeres està prohibido. Fémina inquieta, andariega, desobediente, contumaz, que a títol de devoción inventa males doctrines, els exercicis, andando fuera de la clausura contra la orden del concilio tridentino y prelados, enseñando como maestra, funda col·legis, contra el que San Pablo enseñó mandando que las mujeres no enseñasen. 1807, mujer grande, vida meditada, Santa Teresa Jesús, enseñando como madre, maestra y doctora universal, enseñando, maestra, doctora, abans de Pau VI, al segle XX. I per tant, Teresa Jesús, abadesa i màrtir, no? I aquí una altra de les glorioses troballes del mestre Montpó, amb aquella capacitat que té de relacionar coses, diu, a veure, Teresa, abadesa i màrtir, però màrtir, que té un punyal clavat. No, és un punyal qualsevol, és el punyal d'aquest atac de falsa bandera que té Sant Pedro d'Arbués, inquisidor que Ferran el Catòlic va posar al regne d'Aragó. Però els aragonesos diuen que un inquisidor salvatge aquí, no, home, no. Diu, no hi havia manera d'instal·lar la inquisició a l'Aragó. Diu, com ho podem fer? Diu, bueno, doncs hauríem de desencadenar una petita repressió que acabés convencent a la gent, no? Doncs com ho podem fer? Doncs mira, un dia que Sant Pedro d'Arbués està allà pregant, que és el que fan els inquisidors, allà tot devotament a l'església, a Teruel em penso que era, doncs van per darrere i el pelen. I el pelen, evidentment, els mateixos inquisidors. Però llavors diuen, los judíos, los conversos, no sé què. I llavors es desencadena una repressió brutal i és un atac de falsa bandera, que queda reflectit, com va saber llegir Montpó, doncs aquí, que qui el pela és l'Espasí aquest, que forma part de l'emblema heràldic de la Inquisició. És aquest mateix el que mata Sant Pere d'Arbués i és el mateix que converteix Teresa en màrtir. I Teresa, doncs clar, per què vol dir que és màrtir? Cony, perquè li van destrossar tota l'obra. I a més, li formaron proceso bien infame y vergonzoso. Clar que sí, clar. Per què la tenen per màrtir? Perquè, cony, perquè la van perseguir. Per tant, la roda del turment aquí, això és la portada normal, i això és la portada amb aquesta roda del turment sobreimpresa. Per què? Doncs perquè significaria, a part de significar Santa Caterina, també vol dir, també ens està escenificant que Teresa fou torturada o perseguida, no torturada potser físicament, però sí castigada per la Inquisició. I si llavors fem un altre d'aquests salts de cavalls que em caracteritzen, doncs ens en anem, és com un gran Excel, una paret, un pany de paret amb un Excel de fusta, i diu, això ho fotrem 60 anys avall, això ho cardarem 20 anys amunt. Bé, doncs, 100 anys després, quan Catalunya està sota l'obediència de Lluís XIV de França, resulta que es volen instal·lar a Barcelona unes jesuïtesses, i el Consell de Cent ho debat. Bé, doncs diu,
dietari del antic Consell Barceloní, 17 de gener del 1651, això 100 anys després. Si fóssim al 1551 és quan surt el primer índex de llibres prohibits. I quan es prohibeix amb el Chorcano i es castiguen els jesuïtes, diu, les mujeres no tienen que llegar ni tomar fruto de la Sagrada Escriptura. Bueno, són 100 anys de diferència. Bueno, diu, que el present cas, juntament amb altres papers cosits, hem dit vot acerca, al voltant, acerca, no?, de la fundació de les monges jesuïtes que se vol fer en les cases del Palau del Reverent Senyor Arquebisbe de Barcelona. En aquella època Barcelona era arquebisbat sota Lluís XIV, després seria un bisbat, suposo, quan tornem a ser espanyols. Diu, tots els quals vots i paper foren llegits al present Consell del tenor següent, i llavors ho desenvolupa. Monges de l'ensenyança, monges de l'ensenyança. I aquí, els que s'oposen que s'instal·lin aquestes jesuïteses, no?, els que s'hi oposen diuen que esta religió fou extingida per la santedat d'Urbano VIII de feliç memòria. Urbà VIII és el papa, regne de 1623 a 1644, i és un dels papes que proposarà Teresa que ja estava Santa Teresa, ja, com a patrona d'Espanya, però que al final cau derrotada per el patron Santiago de Cierra Espanya. No? Bé, doncs, el papa aquest va promoure aquesta... Doncs aquest Urbà VIII no crec que fos el que prohibís això. Jo crec que estem parlant d'un altre papa en el segle XVI. No? Però bueno, aquí ens diuen que és Urbà VIII, que diu que se valen d'una revocació que he dit sacro pontífice feu d'una secta de dones que sense apostòlica concessió, pròpia autoritate, fent congregacions, si havien usurpat el nom de jesuïtesses, erigint cases i col·legis, no observant clausura, ans bé anant amb llibertat, ingerint-se en coses i negocis que superaven el seu geni i la seva professió, amb escàndol i en dany dels seus pròxims. I per estes i altres causes, sa santedat anula dicta secta, cases, col·legis, congregacions, abolint-les com a pernicioses, amb les clàusules solites i d'invocació del braç secular. Això és el que li van fer a Santa Teresa i en els seus col·legis. Això. I per això ens la pinten com a màrtir. Perquè, i ens ho diuen ben clar, i això, evidentment, ho foten en temps d'Urbà VIII, però seria en temps, en un altre temps. No? Per tant, això per mi queda molt clar. I seria, doncs, la fundació dels jesuïtes, dels teatins, no?, hauria començat sent teatines, no?, de Santa Teresa, fundada segurament en el marc d'aquella o arran d'aquella reunió amb el papa, que seria tindria apostòlica concessió d'Adrià VI, però Adrià VI desapareix molt aviat, i llavors, bueno, Teresa ha d'anar aconseguint favors i, al llarg de la seva vida, i al final els últims papes, Pau IV, per exemple, així, doncs, seria un dels perseguidors d'aquestes jesuïtesses, no?, i les teatines. S'us ha acabat el turment. En fi. No sé si direm disbarat. Dic, no sé si direm disbarat. Ah, digueu. Jo n'he dit uns quants avui. Resultaria, si ho he entès bé tot això, que Teresa d'Àvila no va existir, no és Caterina de Cardona, sí. Ignasi de Loyola tampoc. Com a Ignasi de Loyola, no. Possiblement hi va haver un senyor que va tenir una experiència mística a Manresa o així, davant d'una beata que seria la nostra Teresa, no? I que segurament potser va ser el seu lloctinent o així, o una cosa així. Ell, lloctinent d'ella, o sigui, un subordinat o un servidor. Que les teatines eren els jesuïtes en femení. La branca femenina, com respondria la branca femenina a la Companyia de Jesús, creades abans que els masculins. I que després s'incorporen homes en aquesta ordre? No sabem exactament com aniria, però segurament seria així. Primer, la història de Teresa d'Àvila diu que primer va fundar convents femenins i després l'autoritzen a fundar també convents del Carmel Descalç masculins. Doncs això, si ho reflectim en la història dels jesuïtes, seria fundar primer
col·legis femenins i després es prohibeix l'accés de la dona a la cultura i diu, per tant, això s'ha d'esborrar tot. I amenacen, jo crec que amenacen els jesuïtes, deu haver una coacció de dir, o acabeu amb la branca femenina o tot la companyia Jesús se'n va a la merda. I l'altre diu, vale, doncs... Això qui ho faria, el papat? Això ho faria, sobretot, Felip II i amb algun papa en connivència, clar. Segueixo preguntant perquè sí, endavant. No entenc gran cosa. Teresa d'Àvila, el seu pas per les Castelles, sí, està documentat? Bé, hi ha la seva vida, les seves fundacions, tot això, sí, ens diuen que pas, però jo crec que són els homes de Felip II. Ella, a l'època que funda ella, a partir del 1567, rep les primeres butlles per fundar, el 1566 hi ha una butlla del papa i de Sant Carles Borromeu, no?, que diuen que és la Circa Pastoralis, que diu que tot s'ha de complir la clausura estricta, sobretot en els convents femenins. Els masculins també, però sobretot els femenins no poden sortir de la clausura. Les monges no poden sortir. Doncs l'any següent, ve el general dels Carmelites diu, nena, això que has fundat aquí a Àvila, aquest conventet, me n'has de fundar tants com cabells tens en el cap. I dius, però si aquesta tia la pararan per la carretera i diran, què fa una monja per aquí solta, no? Clar, no es pot. O sigui, tot el que fa Santa Teresa en el moment que ho fa, la Teresa d'Àvila, està prohibit. I Caterina de Cardona es passeja per Castella fundant? No. Són els homes de Felip II, amb els jesuïtes, els dominics, els carmelites, que estan fundant i posant una placa, diu, tal dia com la reverenda madre fundó en esta casa santa de carmelites descalços. I això ja està. No hi ha cap monja fundant. Sí que hi han de posar unes dones que hi visquin i tal, no? però ja no hi ha cap monja allà segurament fundant. El que hi ha és, abans, uns col·legis que s'han fundat, sobretot, a la nació catalana. És això, a València, a Barcelona jo crec que seria el primer. I mentrestant és abadesa de Pedralbes. Sí. Seria, potser no tant, o sigui, ella ens diuen que és abadesa a partir del 1521. Jo crec que encara ho seria la seva mare aquí. I ella entraria a finals de dècada, segurament, a 1528, 29, així. Per mi, això s'ha de mirar una mica més bé, però jo crec que sí. I sent abadesa a Pedralbes, doncs bé, entraria i sortiria. Hi ha una noia, ara me'n recordaré de la noia que ho fa això, una senyora que té una tesi doctoral sobre Isabel de Josa, no? I allà es destil·la unes quantes informacions molt interessants, que aquesta Isabel de Josa va voler fer-se abadesa, necessitava ser abadesa del convent del Peu de la Creu, no? Perquè així ens podia ensenyar. Aquesta també era teòloga i tot això, i també, però si no ets la màxima jerarquia femenina, no tens dret a ensenyar. I encara només pots ensenyar a novícies de la teva branca, no? I si no hi ha un membre masculí del clero en allà, també podries ensenyar amb uns conversos, aquests conversos sobtats, no? Que siguin musulmans, antics jueus o el que sigui, que volen fer-se de la fe cristiana, doncs abans de deixar-los-la sense doctrina, que els hi prediqui una abadesa. Però si no, no, si no ha de ser un home que ha de donar doctrina. No, doncs no, Santa Teresa defensaria això, Isabel de Josa defensa això. Són unes dones, bueno, i Teresa devia ser la millor de totes perquè diu, hòstia, acusen de que diu, vienen hombres doctos a tomar lecció d'ella. Dius, és com el col·legi de metges fent cua, cal curandero. No? Tots havent d'aprendre medicina, cal curandero. Home, és la millor de les teòlogues. Si no, no s'explica. Què fan tots els teòlegs anant a aprendre la lliçó d'ella? No? Ha de ser una teòloga. Sí? Jo vaig començar a llegir el llibre i sí, haig de dir que vaig parar perquè tenia tal garbuix mental que dic... I avui segur que no us he aclarit res. No, sí que m'ha aclarit, però segueixo pensant coses... Aviam, des del punt de vista artístic, com és que Bernini... Què li paga Bernini l'èxtasi de Santa Teresa? Qui fa, perdó? Bernini, quan fa l'èxtasi de Santa Teresa, qui paga aquesta escultura? Qui? Bé, no, això reflecteix alguna realitat, suposo, no? Algunes visions, alguns èxtasis de Santa Teresa, suposo que vol reflectir això. Això sí que és veritable, no? Que ella tenia aquest foc interior, no? Doncs això no és pas mentida, però bueno, ens ho traslladen a Castella i això... Però segueix en Teresa d'Àvila. No,
Bueno, ja li diuen Teresa d'Àvila, perquè a partir de cert moment tot és Teresa d'Àvila, han usurpat el nom, Teresa Jesús, aquella, la d'Àvila. Sí, no, clar, ja havien usurpat el nom. Ja no em pregunto per Joan de la Creu, que era l'amic de l'any. No el tinc gens mirat, és que no us podria dir res perquè no el tinc gens mirat. M'he centrat tant en això i en Erasme i tot això que no... Hòstia, Ignasi, hòstia, Sant Joan de la Creu, en una altra vida. Una altra vida. No, tranquil·la. Pep, pots comentar, Adrià Cisé, què hi feia un holandès aquí en Espanya? I si no recordo malament, era bisbe de Tortosa, sí, correcte? Sí, sí. Com podia exercir un holandès de bisbe i ell després va nombrar un altre bisbe, holandès, un Guillem, altre holandès com bisbe de Tortosa. Sí, després que aquest... els holandesos desapareixen del mapa, mai més... Jo, per mi, Adrià Cisè, no sé si era... Aquest, ho escriuen de mil maneres diferents. Adrià Florizón, Adrià de Florència, Adrià Adriano di Traghetto. Hòstia, clar, és... Un traghetto, doncs es veu que... o sigui que bueno, vaig saber-ho després, no? Un traghetto és com li diuen els italians al ferri, no? Sí. Un trajecte, no? Així, bueno, doncs, però Utrecht doncs, també ve vindria del nom romà de traguet, d'Ultraghetto o una cosa així, ja? I acaba d'Utrecht, no? I ja està. Bueno, doncs és, bueno, sempre és una ciutat amb un riu, amb una riba i que hi ha un d'allò. Tortosa és així, també podria ser una Adrià de Tortosa, també, no? Perquè que allà hi ha un traghetto també, on has de travessar el riu. No sé, com que és un Florença, hi ha algun lloc que li diuen Florença, o Florizón, s'escriurà en holandès, podria ser un senyor, jo primer deia, hòstia, mira, podria ser de la família Florença, que estan documentats com a correus, són valencians, i que durant més de la meitat del segle XV, em penso que per concessió Joan II o així, tenen el servei de postes que comuniquen amb Europa, no? I aquests florences, clar, si tens algú de la família en les postes més importants, doncs podria ser doncs, un florença d'aquests, valencià, que estaria allà a Lovaina, a Anvers, o saps, allà on hi hagués una casa de postes dels Florença. Jo pensava que podria ser un Florença aflamenquitzat, no? Així. I em vindria a gust això, no? Però després amb les meves fantasies eròtiques, doncs penso que podria ser una altra de les personalitats de Ferran Colom. Això que el trobin a Vitòria i insisteixin tant en Vitòria, Vitòria, dius, hòstia, Vitòria, és que si fos la nau Victòria, és que seria allò, la nau Victòria també aquests els entretenen un any a la Índia també, allà, oh, vinga, un any allà també. Haurien d'arribar més aviat i si arriben, doncs clar, l'arribada és incompatible amb el papa Adrià VI, no? Hi ha una altra incompatibilitat d'aquestes. Doncs, però si fos la nau Victòria, hòstia, seria Adrià VI, estaria arribant i dius, ah, ja ets aquí, doncs ara ets papa. Perquè potser el tio hauria anat a fer la volta al món per fugir de la possibilitat que el nomenessin papa, perquè no podria ser, no? Podria ser una altra de les personalitats de Ferran Colom, però això és estibar molt la corda, eh? Una altra pregunta. El nom Teatins té algun significat? I en la meva... Bueno, perquè recordo el fort aquell de Nàpols, de Sant'Elm, sí. És un fort a dalt de Nàpols, de la muntanya, è un fort molt important. Io non veig com el van deixar abandonat intens. No recordo bé, penso que en temps d'aquesta de l'Ors o la Benincassa representa que havia patit un bombardeig de les guerres dels molts francesos o no sé quantos i que representa que no l'havien acabat de reparar i que tenia zones derruïdes i que aquella noia doncs, va anar allà a amagar-se entre les pedres i tenia la seva experiència mística. Però és que a partir d'aquella abulla Circa Pastoralis aquesta, no... Està prohibit tot això, les ermitanes, totes les devocions religioses fora d'allò no estan permeses, fora d'un ordre canònic, no? I per tant, jo ho veig molt difícil, per això veig que és una fantasia que ens van traslladar en el temps i ja està, van amb el seu Excel, van movent i ens ho traslladen. I aquesta és la fundadora de les futures teatines, no? Doncs a mi m'han donat una resposta, m'han col·locat a Teresa Montserrat, al castell de Sant Elm. No sé, jo el Teatí, dius d'on te ve Teatí? Vale. El papa Gian Pietro Carafa, un dels cofundadors, era bisbe de Tieti,
No? I hi ha, clar, però, i això no s'ho deixen mai, eh? Això sempre ho diuen. Eh? Diu, es diuen teatins perquè un dels fundadors era bisbe de Tiati, i bueno, són els teatins, però si ho funden, penso que ho funden a Roma, no? Quan són, tots dos són a Roma, i aquest, doncs, però realment comencen per Nàpols, o sigui, comencen a proliferar per Nàpols. I això... Però després aquest Emmanuel Calaixibeta, aquest teatí que parla dels a Espanya els teatins són coneguts com a teatins els de la Companyia de Jesús. Aquest Calaixibeta diu, també podria venir el nom de teos, no? I de contemplador de Déu. O sigui, un teatí doncs, és un contemplador de la divinitat, no? I que seria un que té fil directe amb la divinitat, que és el que tenia Teresa, no? O qui fa els exercicis jesuïtes. No? És un fil directe amb la divinitat. Clar, sí, imaginem-nos una senyora que ha trobat un mètode, après sobretot amb l'oració mental que s'ensenya a Montserrat, doncs ha trobat un mètode per tenir comunicació directa amb els teus arrobos, els teus èxtasis, les teves coses, les teves cel·les individuals, com hi ha a Pedralbes i tal. No? Hòstia, doncs, i doncs, què hi pinta aquí la figura del clergue? El clergue masculí, el confessor, el no sé què, què hi pinta aquí? No, t'han deixat sense armes, sense influència, sense... No, clar, no pot ser, no pot ser. Aquesta gent ens està usurpant el rol i doncs per això la persegueixen. No, no pot ser que tu ensenyis això. Eh? Per això la persegueixen. Però això no ho faria una senyora d'Àvila. Eh? Això ho fa una senyora que ha passat per Montserrat i li han ensenyat els exercicis i oració mental. Hola, Pep. Hola. No, sí. Escolta, bueno, moltes dades, eh? I em passarà com aquesta senyora que estaré dies a processant-les. Però una de les idees que entenc és que hem de reivindicar Santa Teresa com una gran feminista que s'oposa a la ideologia masclista que es consolida en Trento d'arraconar les dones també dins de l'Església i que, com a molt, a dins d'un claus, allò amb un convent que no puguin sortir. No? I per tant, ella reivindica aquest paper i a més les col·legis, que per tant no cal que siguin monges de clausura, sinó que puguin ser dones casades, que es formin. Exacte. Val? Per tant, primera idea, gran feminista, l'hem de reivindicar com una gran catalana feminista. Segona idea, tu s'ha explicat que després se creen els monestirs, convents carmelitans, sí. Que això faria la contrarreforma, la Inquisició, però ara t'explico una anècdota. A Balaguer hi ha una cosa que es diu el Carmel, que són dones, només hi ha dones. I el Carmel, o Carmelo, o Carmel parroquial, són senyores casades, no sé què, que es troben, fan alguna activitat mínimament religiosa, paguen una quoteta a l'any, quan s'enterren se les enterren amb la bandereta del Carmel. Llavors jo dic, no podria haver passat com amb Sant Francesc, que vam explicar l'altre dia, de que com que, no poden, com que els càtars no poden continuar fora de l'Església, diuen, vale, doncs li donarem obediència al Papa i a partir d'ara serem franciscans, però farem el mateix que fèiem, però hem vist que l'única manera que podem fer el mateix és fent-ho dintre del tinglador. I per tant, no podria ser que aquest Carmel, que encara existeix al meu poble, que són aquestes senyores que es troben, no podria ser una herència del que va fundar Santa Teresa, que al final diuen, com que no ho podem fer al marge, fem-ho dins del Carmel, o m'estic liant? No, és que seria això. És un, tal com els franciscans, doncs és un, això, un, el catarisme passat per l'embut del catolicisme, no? doncs això seria exactament això, i a més a més elles són clarisses, que són les monges dels franciscans, no? I a Teresa doncs, té aquest aire de càtara, i també en Jordi també treia allò d'aquell refranyer, no? Diu, Santa Teresa no en tenia prou de ser abadessa i doctora, que també volia ser confessora. Clar, aquestes beates, aquestes senyores que tenien la seva vida pròpia al marge de qualsevol jerarquia masculina, no? Doncs aquestes senyores es constitueixen escoles, fan serveis en els... cuiden malalts, no? I fins i tot assisteixen moribunds. I fins i tot jo crec que els hi agafen confessió. Els podien... Santa Teresa volia ser confessora. Això, clar, això està passat pels sedats de Trento, no? Mira, volia ser confessora, però una dona, ja se sap que les dones no poden ser confessores perquè no saben guardar secrets, perquè tot és trapasseria, tot... Bueno, doncs, això és pejoratiu, però l'entradeta aquesta és que ens està dient el que era Teresa, abadessa, doctora i confessora, no?
jo no sé, alguna comunicació aquestes també, jo en el llibre també ja suggereixo que podria ser la confessora de Carles V, que per això s'escandalitzen tant. No? Diuen, però bé, clar, si és la monja de referència, si és la doctora per antonomàsia en aquell moment, que està, ja està perseguida i tot això, doncs ella aniria buscant els aixoplucs més potents i un d'ells seria Carles V retirat a Sant Jeroni de la Mortra. Doncs bé, doncs la tia seria per allà i ens diuen, no, en Juste, doncs, l'arzobispo Carranza, que curiosament comença igual que Cardona, no? Bueno, doncs, l'arzobispo Carranza doncs, va cap allà i li diu, ensenya un Sant Crist en aquell, majestat, cap problema. Creieu en aquest? Sí? Doncs tot us és perdonat. Ja està. Diu, què vol dir això? Però què vol dir? Què m'està dient? Què m'està dient? Que sense... O sigui, que com que Déu ja va morir per nosaltres a la creu, nosaltres ja podem fer cràpula per la vida, no? Convertint-nos en el que vulguem, perquè Déu ja ens ha perdonat els pecats, ja tot passa per ell. No? Diu, hòstia, doncs li munten un pollastre i aquest tio que representa l'arcabisbe aquest acaba a les presons de la Inquisició i morint a la Inquisició de Roma. No? Jo crec que aquí seria un altre, veiem una Teresa aquí, eh? Jo veig que podria ser una confessora també. O sigui, és l'herència del catarisme d'aquestes dones que tenien exactament el mateix estatus, les perfectes tenien el mateix estatus que els homes en el catarisme. Doncs això seria... El micròfon allà darrere, sisplau. Ah, bueno, sí, una pregunta. No sé si vol nomenat. Acosta-te'l. Més a la vora de la boca. Ah. Bueno, en síntesi. El tros de mòmia, el braç momificat de Santa Teresa, té algun tipus de relació en l'estudi aquest o algo? El braç de Santa Teresa. Acosta't el bé que no et sento, no t'entenc bé. El braç de Santa Teresa. El braç. El braç momificat de Santa Teresa, sí. Acompanyant del general sublevat i dictador posterior, té algo que veure o en el llibre aquest o en l'estudi que tu fas? Això és una pregunta. I una altra pregunta, però bueno, la pregunta no és. Una coincidència que jo tinc observada és que 400 anys després, o 300 i pico, de Santa Teresa del Niño Jesús apareix per França Santa Teresita del Niño Jesús i que també és patrona de la salut genital de les joves. Que si té alguna cosa que veure una cosa amb l'altra, o és pura casualitat. Aquesta dada no la sabia i m'agrada molt, em va molt bé. No sé si aquesta... La Teresita del Niño Jesús. No, coneixia que hi havia una monja, una santa d'aquest nom, però no sabia que era patrona també o que s'invocava per la salut genital de les senyores. Molt interessant, molt interessant. I el braç. Bé, el tema del braç, és possible, jo en el llibre dic que al final de tot, doncs això no està estudiat tampoc, però és possible que per culpa del sègol banyut o alguna altra cosa d'aquestes, no, que era un fong que es posava les farines i tot això i que feia venir doncs, com unes gangrenes o així i acabaven havent d'amputar alguna extremitat, no? Fos cama, fos braç, doncs és possible que a Santa Teresa li amputessin el braç en vida, no? I que això doncs, després sempre s'ha fet molt d'enrenou de dir, hosti, diu, el braç incorrupte de Santa Teresa, braç incorrupte, doncs no, va ser el primer que se li va podrir, se li va gangrenar i pobret, i bueno, doncs per això, sempre, hosti, la història a vegades ens mostra el revers, no? Vull dir, sí, no? Els homes eren dones, en realitat, no? Hosti, doncs bé, doncs el braç incorrupte és possible que fos el primer que es va produir de Santa Teresa. I llavors, clar, doncs la llegenda del braç incorrupte diu que quan ensenyen el cos a Àvila, diu, bueno, li faltava un braç, estava tot bé, i feia l'olor com l'olor de roses, que no sé, mare Déu. Diu, sí, però li faltava un braç perquè els d'Alba de Tormes se l'havien quedat com a relíquia. Dius, no, potser li faltava un braç perquè realment no el tenia i ja l'havia perdut en vida. No? I això formaria part també d'una mica dels turments de Teresa. No? I després, clar, doncs sí, llavors diu, oh, és la mano de Teresa que no sé què, que la tenia el dictador fins a l'últim dia de la seva vida, no? A la tauleta de nit. Diu, perquè acompanya su cruzada. I sí, sí, la va acompanyar. Sí, sí. No fer. Sí. Què tal? Com Hola. Estàs? Com estàs? Una pregunta. La persecució dels jesuïtes, dels teatins, en els segles de 7 i de 8, que els expulsen de per tot,
té fonament en tot això? O són coses que ja no tenen relació una amb l'altra? Jo crec, no crec que tingui relació, i crec que, perquè jo crec que els jesuïtes formen tanta part ja de les elites i estan, tenen tanta influència política que no sé exactament, no ho he estudiat perquè els expulsen exactament, però jo crec que hi ha algun conflicte a nivell polític o així i que tenen massa influència i doncs hi arriba un moment que ja no, que els fan fora per lo que sigui. No ho he estudiat, però no crec que tingui relació amb això. Vull dir, estem parlant de segle XVI o segle XVIII, no, és 1700, no sé si 1767, 1700, per allà, que els expulsen. No hi veig relació. No hi veus la relació. I una curiositat, ara és per acabar una curiositat. Jo som mallorquí i a Mallorca tenim una santa que se diu Santa Caterina Tomàs, que és coetània de Santa Teresa. Uh-huh. I Santa Caterina Tomàs se va fer monja, li va costar molt, se va fer monja de clausura i era una dona que en teoria era analfabeta, però que el virrei de Mallorca, en aquest cas era un Rocafull, li feia consultes i a més gent de per tot, venia gent molt alt, de nivell molt alt, li feien consultes perquè ella era com evident, tenia una sabidoria molt gran. Uh-huh. Se sap que ella havia escrit moltes de coses, que ella havia escrit molt de textos. Tot ha quedat esborrat, és a dir, s'ha perdut tot, excepte dos textos molt breus que estan escrits en un català perfecte, preciós, a més, i res més. I ara, amb el temps, té molta tradició a Mallorca, és a dir, té una veneració que hi ha 5 o 6 pobles de Mallorca que cada any veneren Santa Caterina Tomàs, amb molta de veneració. I s'ha convertit en la santa pagesa mallorquina. Ho dic perquè és curiositat que sigui coetània de Santa Teresa i que no sé què passava. Com és que hi havia monges de clausura que sabien tant i que tothom els consultava el futur. I com havien de prendre les decisions? És una cosa que trobo molt, molt curiosa també aquesta. Bé, tenien la Beata aquesta que inspira Ignasi, aquella Maria Santo Domingo, també és una dona que ens la presenten com a una dona de referència del cardenal Cisneros, de Ferran el Catòlic la porta a la cort, li fa consultes sobre el dia, profecies sobre el dia de la seva mort, que diu que ell té por de morir i no sé què, i li consulta coses, la portaven així, no? I era una senyora que també no estava formada, era illetrada, tampoc no. Bueno, com igual que Teresa d'Àvila, és el mateix, no? Aquesta senyora que ha deixat uns escrits en català preciós segurament té una obra molt més extensa que ha estat espoliada i que ara forma part d'això de Sant Juan de Ávila, Sant Fray Luis de Granada, s'ha atribuït a un home, a un gran teòleg castellà o alguna cosa així, i tal dia farà un any, i ja està. I si diuen que va escriure, igual que Isabel de Josa, que és una teòloga de referència brutal, diu, parlava més bé que Sòcrates o que no sé què, dius, i resulta que no queda res, no sabem ni el títol de les seves obres, no queda res. Bé, doncs és això el que es feia, és extirpar la dona que tenia un coneixement extraordinari, que tenia una formació, hi havia dones superformades que les treuen de, i que interpretaven les escriptures també, no, els hi treuen tot això. I llavors, jo de Mallorca no la coneixia, Caterina Tomàs, coneixia una mica de referència al cas d'Elisabet Cifre, que és una beata també que té una certa alçada com a formadora de noies i que no sé si havia fundat més d'una cosa, més d'un centre de doctrina, no sé. Pep, gràcies. Ho hem de deixar aquí perquè hauria d'estar començant l'altra sessió. Ell es queda a dinar, vull dir que el podeu raptar d'aquí una estona i continuar la xerrada. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Pep.